La recomanació que es fan abans dels espectacles, si us plau, tanqueu els avisadors dels vostres telèfons mòbils i altres dispositius electrònics. Bé, comencem la 21a edició del Seminari sobre la Traducció a Catalunya i ho fem amb una novetat prou significativa, que és que les 20 edicions anteriors s'havien celebrat sempre a Vilanova i la Geltrú, amb la complicitat i l'ajuda de la Biblioteca Museu Balaguer i de la seu de la Politècnica en allà. Per raons diverses ens va semblar que convenia un canvi i en aquesta ocasió ho fem aquí a Barcelona, cosa que tanmateix ja podem dir que ha suposat un augment substancial de les inscripcions en aquest seminari i cosa que, per tant, obligarà a la Junta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana a valorar-ho i a pensar si aquest canvi doncs s'ha de mantenir de manera estable. En tot cas, i per a mi, que també sóc traductor, el tema d'enguany, traducció i autoria, ens sembla que és un tema cabdal, un tema recurrent, un tema fonamental per al respecte i el reconeixement i la visibilitat i la consideració correcta del paper del traductor, de la traductora en l'àmbit literari. I tenim per fer la conferència inicial una persona que ens en pot parlar amb molt coneixement de causa perquè la seva experiència és llarga i intensa. En Joan Sallent és de Castellà del Vallès, va néixer l'any 48 i es veu que aquest any la universitat cometrà l'error manicomial de jubilar-lo quan està en plena possessió de les seves capacitats, no només traductològiques, sinó també pedagògiques. Però aquest país va així. És net d'un poeta, un poeta il·lustre, en Joan Arús. Es va llicenciar, però no de jovenet, en filologia catalana. Va fer un màster de traducció literària a la Universitat de Manchester, on va ser també lector d'espanyol posteriorment, i des de l'any 93, per tant, hauran estat 20 anys rodons, és professor de traducció a la UAP, a la Universitat Autònoma de Barcelona, que és on alguns de vosaltres el deveu conèixer i el deveu haver fruït. Té una llarguíssima experiència en allò que se'n diu traducció d'audiovisuals, o sigui, de guions i de pel·lícules, i de sèries, tant de cinema com de televisió, fet que em sembla que és simptomàtic de cara a adquirir una expertesa especialment necessària o especialment recomanable per a la traducció després de textos destinats a l'oralitat, com és precisament el del teatre. Però també ha traduït nombrosa narrativa, el català i el castellà, i sobretot en els darrers anys teatre. Shakespeare, Tennessee Williams, Harold Pinter, David Mamet, Arthur Miller, Neil LaBute, Oscar Wilde, George Bernard Shaw, Edward Albee, David Hare, i les seves dues darreres realitzacions senyeres han estat la traducció d'una obra de David Hilson que va estar al Teatre Nacional al començament de temporada, La Bet, on ha comès la heroïcitat de traduir uns quants milers de versos, adaptant-los, a més, a la tradició literària catalana respecte del referent francès, del referent molieresc que proposava l'obra. I encara, fins demà, és? O fins la setmana que ve? No, estem en ello, la del Ravenhill. Sí, és. Falten pocs dies, però encara podeu veure la seva darrera traducció estrenada de l'autor anglès Mark Ravenhill, una producció que es diu Dispara, agafa el tresor, repeteix, que és un espectacle dirigit per Joan Maria Mestres a partir de 7 de les 17 peces que Mark Ravenhill va escriure sobre temes de la guerra, etc. Ha tingut el Premi Ciutat de Barcelona, ha tingut el Premi de la Crítica Teatral i n'hauria de tenir molts més, hauria de tenir premis nacionals i coses d'aquestes, però suposo que ja li arribaran perquè la seva aportació a la traducció
en general, per la traducció teatral en concret, que és la que jo també conec una mica, doncs em sembla que ha estat fonamental en aquestes darreres dècades i que el situen en aquella llarga tradició i solvència dels escriptors que han fet també de traductors o dels traductors purs. I en concret, jo penso que d'ençà que s'agarra amb totes les particularitats del cas, havia enostrat bàsicament Shakespeare, però també altres autors en vers, o que Joan Oliver havia fet els Molières també en vers, ningú no havia resolt amb tanta eficàcia reptes com els que ell es va plantejar i resoldre amb l'obra de David Hirson, i que estic segur que bé, un efecte una mica pervers, però tanmateix positiu, de la seva jubilació pot ser que encara tingui més temps per dedicar-se a la traducció tant de narrativa com sobretot de teatre. Bé, així queda una mica presentat, però aquí es tracta d'escoltar és a ell, que ens parlarà en aquest tema de traducció i autoria de tot hi ha a la vinya del Senyor. Bueno. Puix, ara sí. Però el pots despuixar. Gràcies i moltes gràcies a l'organització d'aquest seminari per haver-me convidat. Ja fa uns quants anys que tinc el costum setmanal de fer un cop d'ull a les llistes dels llibres més venuts que publica la premsa. La setmana del 28 de gener al 3 de febrer d'aquest any, a la llista dels més venuts en català dins l'apartat de ficció, 7 llibres d'un total de 10 eren traduccions. Aquella setmana, però, vaig voler anar més enllà de l'àmbit estricte dels llibres i explorar la programació de TV3 i del Canal 33, on vaig poder constatar que hi havia, entre llargmetratges, sèries i documentals, un centenar aproximat de productes traduïts, ja fos en versió doblada, amb subtítols o amb veu sobreposada. Finalment vaig passar a consultar la cartellera teatral de Barcelona i poblacions veïnes amb la constatació que de les obres de text en català que estaven en cartell, un 60% aproximat eren traduccions. I no és pas que la setmana del 28 de gener al 3 de febrer s'hagués produït cap conjunció astral que disparés espectacularment i de manera simultània la presència de les traduccions catalanes en el nostre entorn cultural. No. La mitjana anual de traduccions dins l'apartat de llibres de ficció més venuts en català es mou entre un 50 i un 60%, i en els altres àmbits tampoc no difereix gaire de les xifres observades aquella setmana concreta. La cosa produeix un cert respecte, més que res perquè fa recaure en la figura del traductor, el català, una responsabilitat considerable. Consultada la llista de totes les publicacions en català del 2012, el percentatge de traduccions ja és menys espectacular, voreja el 25%, però el fet que dels textos catalans que més circulen una proporció tan elevada els hagin redactat traductors, és a dir, unes persones que no hi consten com a autors, potser mereix ni que sigui pel pes quantitatiu que ens aturem a reflexionar-hi una mica. He fet servir el verb redactar perquè m'interessa centrar-me especialment en aquest aspecte de l'activitat de traduir. El traductor no és l'autor, evidentment, i seria una insensatesa pretendre que hagués de constar com a tal. Però el que sí que és responsabilitat del traductor, i per tant pot reivindicar-ne l'autoria, és la redacció de la capa més superficial del text, la via d'accés més immediata al producte, el primer contacte que té el lector o l'espectador amb l'obra com a objecte construït en paraules. I aquesta via d'accés és el resultat de les decisions, la selecció i la combinació a què el traductor ha sotmès un material lingüístic que l'autor, en la majoria dels casos, en la immensa majoria dels casos, desconeix. Dient-ho ras i curt i demanant perdó per l'obvietat, el text català que arriba al consumidor no l'ha redactat l'autor, sinó el traductor. Per il·lustrar-ho amb un exemple a l'atzar, el llibre La poesia del pensament, de George Steiner, no l'ha redactat George Steiner, sinó Josefina Cavall.
aquí present. El que George Steiner ha redactat és un llibre en anglès titulat The Poetry of Thought, que Josefina Cavall ha seguit tan de prop com ha pogut per redactar el seu text en català. Però tornem al rànquing de vendes esmentat més amunt. Tres de les set traduccions que hi figuren són novel·les d'una mateixa autora, les famosíssimes Ombres de l'escriptora britànica E.L. James, que a hores d'ara ja en sumen 150. 50 ombres d'en Grey, 50 ombres més fosques i 50 ombres alliberades. Uns títols on, per cert, jo diria que aquestes ombres són una mala traducció de la paraula shades de l'original, que en aquest context significa tonalitat o matís d'un determinat color. Hi ha un fet relacionat amb aquestes tres novel·les que és prou espectacular perquè no el passem per alt. La traducció de cada una d'elles ha anat a càrrec de quatre persones. Si ens preguntem a què és deguda aquesta redacció a vuit mans, em sembla que no hi ha gaire risc d'equivocar-nos si sospitem que simplement la causa no és cap altra que aquells nervis i aquelles presses histèriques que s'apoderen d'un editorial quan decideix publicar qualsevol best-seller traduït. Dins l'òrbita del traductor i de l'exercici de la seva feina giren uns quants elements, els quals li poden ser més o menys favorables o més o menys hostils. I un d'aquests elements són les editorials. L'exemple que acabem de veure, el de la publicació de llibres traduïts a 4, 6 o 8 mans o més, correspon a la categoria de les empreses d'aquest gremi que recolzen el gruix dels seus ingressos en l'edició de bestsellers, uns llibres que, naturalment, s'han de vendre com xurros si no es vol fer el ridícul i trair l'etiqueta que els defineix. Per descomptat que l'objectiu de vendre com més gènere millor és perfectament legítim i comú a tota empresa amb afany de lucre. Ara bé, jo diria que la legitimitat comença a trontollar quan es pretén que aquest afany justifiqui el tot s'hi val. Aquest tot s'hi val, en el ram que ens ocupa, inclou fer treballar els traductors contra rellotge, a preus rebentats i sense planya cap estratègia encaminada a accelerar encara més el procés, com la de repartir la feina entre quatre persones que no crec pas que tinguessin gaire temps per coordinar-se ni per unificar criteris amb la mínima calma i tranquil·litat que requereixen aquestes operacions. I finalment, en aquest sac del tot s'hi val, hi hem de ficar el que vindria a ser, de fet, la pretesa justificació d'una potineria que ja comença amb uns títols mal traduïts. La creença que els best-sellers, per definició, no cal traduir-los bé, perquè els consumidors d'aquest gènere són tan cafres que se'ls empassen igualment. Dit d'una altra manera, que el fet que la traducció d'un best-seller estigui bé o estigui malament no n'afecta en absolut les xifres de vendes i, per tant, tirem milles i tal dia farà un any. No crec que fos gaire difícil comprovar si la realitat avala o desmenteix aquesta creença. Per analogia amb els assajos clínics, per exemple, se m'acut que es podria reunir una mostra significativa de lectors habituals d'aquest gènere i, havent fet prèviament dues traduccions catalanes d'un mateix best-seller amb una clara i deliberada diferència de qualitat, sotmetre una de les traduccions al 50% dels lectors convocats i l'altra al 50% restant. Hi hauria un marge d'error, esclar, que dependria sobretot de les sensibilitats individuals. Però crec que, tot i això, es podria determinar si la diferència entre l'efecte produït per la lectura de la traducció més bona i el de la més dolenta és digna de ser tinguda en compte. I de passada, comprovaríem si és veritat que els lectors de bestsellers són realment tan insensibles a aquella capa superficial del text de què parlàvem abans. És una idea que deixo sobre la taula, com se sol dir. Però el que és perfectament demostrable, sense necessitat de cap experiment, és que si un llibre està ben traduït, sigui un bestseller o no, sigui més brillant o més mediocre el seu contingut, la venda d'exemplars no es veurà mai afectada negativament per aquest fet. I permeteu que il·lustri això que acabo de dir amb una frase que li agradava repetir sovint a l'enyorada Anna Lizaran, gran actriu i gran persona. La frase en qüestió era: si es fa bé, també agrada.
mitja docena de paraules que condensen amb ironia i amb sentit comú tota una visió del món i de la dignitat professional. Ella parlava de l'ofici teatral, és clar. Però la consigna és aplicable, penso, a qualsevol activitat humana, des de la més frívola fins a la més transcendent. I a propòsit d'això, i tornant per un moment al cas de les famoses tres novel·les d'E.L. James, he de confessar que no n'he llegit les traduccions catalanes i, per tant, no en puc fer cap avaluació. De tota manera, el que em sembla que sí que puc afirmar és que si aquestes traduccions es poden qualificar de competents i satisfactòries, no és precisament gràcies als mètodes de l'editorial, sinó malgrat aquests mètodes. És a dir, que si el resultat final no és un nyap, i molt probablement no ho és, això ho hem d'agrair exclusivament a la responsabilitat i al sentit de la dignitat professional d'uns traductors, Mar Albacar, Núria Parés, Librada Piñero i Xevi Soler, que han estat capaços de sortir-se'n a contrapèl de l'entorn hostil en què s'han vist obligats a treballar. I pel que fa als títols, dubto que els traductors hi tinguessin res a veure ni res a dir. Segur que va ser decisió de l'editorial de connivència amb un error que ja es devia arrossegar de la traducció castellana. Però, com que de tot hi ha a la vinya del Senyor, seria injust i excessivament victimista no recordar que aquests últims anys, en el panorama de la publicació de traduccions al català, ha experimentat un cert augment el nombre d'editorials que, en més o menys grau, respecten la figura i la feina del traductor. En aquest sentit, és especialment digne de destacar un fenomen que, si d'entrada pot semblar paradoxal en temps de crisi, potser no ho és tant com sembla. L'altre dia mateix, a propòsit de la crisi, un especialista deia que era el moment propici per a les microempreses. Em refereixo a l'aparició d'una sèrie de petites editorials que, amb una actitud artesanal i presidida per les ganes de fer bé les coses a tots els nivells, tracten tan bé els seus traductors que, en algun cas, a l'hora d'encarregar-los una feina, fins i tot han arribat a preguntar-los què volien cobrar. Puc demostrar que no m'ho invento. Increïble, però cert. La notícia m'ha arribat per boca dels mateixos interessats. Interessades, en aquest cas. Suposo que si es mantéssim l'expressió afany de lucre a qualsevol d'aquests editors artesanals, se'ns posaria a riure a la cara. Si alguna consigna presideix la seva activitat, suposo que és l'amor a l'art, a la literatura i a la feina ben feta, amb una mínima infraestructura que els permeti no arruïnar-se del tot. I aquest fer la feina ben feta, com ja hem dit, comporta, entre altres coses, controlar i valorar la qualitat dels textos que publiquen, molts dels responsables dels quals són traductors. És molt eloqüent en aquest sentit l'article que Laura Huerga, de l'editorial Rayo Verde, va publicar fa poc al diari digital de cultura Núvol, un article que és una reivindicació entusiasta dels traductors, i sobretot dels traductors catalans, i que immediatament va encetar en el mateix diari un suculent debat que no tan sols encara cueja, sinó que cada dia sembla que es vagi fent més ramificat i fructífer. Ja se sap que aquests tipus de debat no sempre fan prevaldre el raonament sòlid i objectiu per sobre de la visceralitat, les fòbies i algun prejudici ideològic que dormia en aigües estancades, però fins i tot això no tinc clar que sigui del tot negatiu, almenys veiem totes les cartes de cara amunt. Sigui com vulgui, el cas és que poques vegades una publicació cultural no especialitzada en traducció ha destinat tant d'espai a parlar del nostre ofici. I això sí que, a part d'agrair-ho la sensibilitat de l'editor de Núvol, l'incansable Bernat Puigtovella, es pot afirmar sense reserves que és un fet altament positiu. Un altre dels elements que giren en l'òrbita del traductor i sense el qual la mateixa figura del traductor no existiria és, naturalment, l'autor. D'autors n'hi ha de moltes menes i els podem classificar en dos grans grups, els morts i els vius. Dins la categoria dels morts es poden fer dos subgrups, els morts amb drets vigents i els morts amb drets caducats.
Els morts amb drets vigents solen tenir uns hereus amb graus diversos de zel protector per l'obra que tenen en custòdia. Un zel que és just i necessari que hi sigui, però que de vegades cau en l'arbitrarietat i fins i tot és probable que superi les exigències que hauria imposat el mateix autor si fos viu. Un exemple tristament famós d'aquesta manera abusiva d'entendre el copyright és Stephen Joyce, net del famosíssim autor d'Ulisses i titular únic dels seus drets, els capricis del qual i les seves conseqüències, si se'm permet recórrer a la pròpia experiència professional, vaig viure de primera mà fa un parell d'anys. Un teatre de Barcelona m'havia encarregat la traducció d'Exiles, Exiliats, l'única peça teatral que va escriure James Joyce. Enllestida la traducció i amb tots els actors i actrius contractats i convocats, el senyor Stephen Joyce va fer arribar una setmana abans de la primera lectura la prohibició fulminant de representar l'obra. Per què? Només ho sap ell. En aquest cas va ser la llei de l'embut en estat pur. No es va donar en cap moment ni la més mínima explicació. La traducció Dorm el son dels justos en una carpeta del meu ordinador i el teatre, el director i la companyia, alguns membres de la qual havien renunciat a altres feines per treballar en aquesta obra, s'hi van haver de posar fulles. Entre els autors vius també hi ha de tot, naturalment. La meva pràctica professional, que ja fa anys que se centra en la traducció de textos per a l'escena, m'ha permès recentment entrar en contacte, directe en un cas i només epistolar en l'altre, amb dos dramaturgs que exemplifiquen de manera radical dues actituds antagòniques cap a les persones que traslladem els seus textos a altres llengües. D'una banda, la de l'autor, que veu en el traductor un vehicle promocional, un col·laborador indispensable perquè la seva obra pugui transcendir les fronteres lingüístiques i culturals que la delimiten. De l'altra banda, la de l'autor, que no veu en el traductor res més que una mena de criat díscol que ha de lligar curt, perquè per poc que badi n'hi farà alguna. La primera d'aquestes actituds l'he vist encarnada en el dramaturg nord-americà David Hearson, autor de La Bette, una obra que es podia veure, com ha dit abans el Jordi, fa pocs mesos al Teatre Nacional de Catalunya i de la qual vaig fer la traducció. Hearson es va desplaçar a Barcelona per assistir a l'estrena i el breu contacte personal que hi vaig tenir va ser suficient per veure en aquell home il·lusionat, solidari i encomanat dels nervis que van acompanyar aquella posada en escena, un autor que valorava tant la feina dels que traduïa amb els seus textos que al vespre de l'estrena em va arribar a dir «This is the translator's night, not mine». És a dir, aquesta nit és del traductor, no meva. És, sense cap mena de dubte i de bon tros, el millor elogi que he rebut d'ençà que em dedico a aquesta feina. A l'altre extrem de l'espectre, el també nord-americà Edward Albee, de qui fa un parell d'anys vaig traduir l'obra A Delicate Balance, un fràgil equilibri, és el paradigma de la prepotència més humiliant respecte a tots aquells que es veuen implicats en la posada en escena d'un dels seus textos, ja siguin directors, escenògrafs, actors o traductors. A part d'humiliant, aquesta prepotència del senyor Albee és especialment estèril en el cas de les traduccions, i demostra una cosa que a aquestes altures potser ja no caldria demostrar, que és que el talent per a la creació, sigui artística, literària o del tipus que sigui, no necessàriament va acompanyat d'una intel·ligència superior a la mitjana, ni d'una mínima perspicàcia per entendre el funcionament d'altres activitats que no siguin la pròpia. La història de la cultura i de la literatura en va plena d'exemples que ho demostren això. Edward Albee, cada vegada que es tira endavant el projecte de posada en escena d'un seu text traduït, vol una plena garantia de la qualitat de la traducció, com a condició ineludible perquè l'obra es pugui estrenar. Cosa que, per descomptat, no sols té tot el dret moral i legal d'exigir, sinó que sembla que demostraria en principi que valora la importància de la traducció. Fins aquí, res a dir. Però és que resulta que per exercir aquest control, en comptes de llogar, pagant el que sigui, algú prou coneixedor de les dues llengües perquè es llegeixi la traducció i n'hi faci un informe, no se li acut altra cosa que obligar el traductor a fer-li uns deures demencials, i de franc, naturalment, que consisteixen en enviar-li una graella especificant i justificant
totes les desviacions de la literalitat que s'ha permès, una operació que, com és obvi, no permet detectar la major part dels errors de traducció, ni comprovar si el text llisca i flueix amb prou control del ritme, de la naturalitat idiomàtica i dels requisits del llenguatge escènic. Fa la impressió, en el cas d'aquest home, que qualsevol sentit pràctic resulta desplaçat pel pur i simple sadisme. N'és una prova el fet que si el traductor no passa per aquest adreçador, l'autor prohibeix de manera fulminant la posada en escena del text en qüestió. Em consta que actituds com la del senyor Albi, afortunadament, no són majoritàries en el gremi dels autors. Però goso sospitar que una gran part dels que imposen aquestes exigències, sovint tan injustes com arbitràries, són autors en llengua anglesa, amb tots els respectes per la llengua anglesa i pels autors que no responen a aquest perfil, que, com ja dic, em consta que són la majoria. Però si és així, la dada és prou significativa. En el fons d'aquesta actitud m'atreviria a dir que hi ha, d'una banda, la convicció, bastant justificada, sens dubte, que la seva obra no depèn gaire de les traduccions per poder ser coneguda i reconeguda internacionalment. I de l'altra, la creença, per molt que dormi en el subconscient, que l'anglès és la llengua primigènia per excel·lència, el llenguatge adquirit directament per infusió divina, i que la resta de llengües del planeta no són més que una trista conseqüència de la maledicció babèlica. Arribo a sospitar que, com que l'únic estímul per aquest autor és mortificar el personal, deu ser per això que no ha optat pel que semblaria la decisió més coherent i, en definitiva, més humana, prohibir d'una vegada per sempre que es tradueixin les seves obres i tots plegats viurien més tranquils. Passat un temps prudencial després de l'estrena i quan l'obra ja no estava en cartell, em vaig voler desfogar escrivint una carta al senyor Albi, en què, d'una banda, mirava de posar en evidència, amb les tintes més discretes que vaig trobar, la seva profunda ignorància respecte a un ofici que no és el seu, i de l'altra li retreia un despotisme tan vexatori com inútil a efectes pràctics i lamentava que el respecte que procurem mostrar als traductors, si no tots, vull pensar que la majoria, pels textos que tenim entre mans i de retop pels seus autors, no hagués estat recíproc. Naturalment, aquesta carta que li vaig fer arribar no esperava pas resposta directa del seu destinatari i, efectivament, no en va tenir cap. Només vaig rebre, a través del seu agent, la constatació que se l'havia llegida i que li havia semblat, literalment, thought-provoking. La naturalesa exacta dels pensaments que li va provocar ja és una cosa que ha quedat, suposo que per sempre, en el terreny de la incògnita més absoluta. També la memòria, en el sentit contrari, l'afecte personal i el respecte professional que sempre va tenir l'escriptor portuguès José Saramago per Giovanni Pontiero, el seu principal traductor a l'anglès, amb qui amb els anys va anar lligant una amistat excel·lent. Tinc proves de primera mà per demostrar que aquesta amistat era autèntica i no gens interessada, però hi ha un fet objectiu que no es pot passar per alt. A més d'obrir-li les portes de l'extensíssima comunitat cultural anglòfona, la feina humil i eficaç de Pontiero i dels altres traductors que li van traslladar l'obra a l'anglès va ser el vehicle gràcies al qual Saramago va rebre el Premi Nobel de Literatura. I pel que fa al respecte, ja no tan sols pel traductor Pontiero, sinó per la professió en general, val la pena recordar que és el mateix Saramago qui va pronunciar públicament frases com ara «Sin los traductores, los escritores no somos casi nada». O bé «Los escritores hacen la literatura nacional y los traductores hacen la literatura universal». Un tercer element és el receptor del text traduït, ja sigui per via lectora o per via auditiva, i sense el qual la feina del traductor tampoc no tindria gaire sentit. No crec que m'equivoqui si dic que a la immensa majoria d'aquests lectors i espectadors el que els interessa i els convé és que allò que els arriba sigui un text sense gaires entrebancs, o almenys sense més entrebancs dels que pugui plantejar l'original. Un text amb unes paraules i unes frases amb les quals es puguin identificar com a parlants i que els permetin oblidar que allò que llegeixen o senten és una traducció. Dit d'una altra manera, que la feina del traductor els resulti invisible.
I com que sé que acabo de fer servir un concepte que és, com a mínim, polèmic, em permetré entretenir-me una mica al voltant d'aquesta qüestió. Un element que podríem situar en quart lloc és l'exèrcit cada cop més nombrós de teòrics de la nostra feina. També hi ha dos grups molt diferenciats d'això, eh? Hi ha, d'una banda, qui parteix de la pròpia experiència com a traductor o com a autor traduït per confegir una sèrie de reflexions sobre l'ofici i es pren la molèstia de posar en solfa aquestes reflexions. Un cas recent i que ens toca de prop és el llibre Sense mans, metàfores i papers sobre la traducció, guardonat amb el quart Premi Internacional d'Assaig Josep Palau i Fabra, i aprofitem per enviar des d'aquí la nostra enhorabona al seu autor, Francesc Parcerises. Des de Ciceró i Sant Jeroni és molt extensa la nòmina d'autors i traductors que al llarg dels segles han teoritzat sobre l'ofici de traduir des de l'observació empírica, la cultura humanística i el sentit comú. No sé si calen gaires coses més. Per al traductor en exercici, l'interès i la utilitat d'aquestes reflexions en relació amb la seva feina és innegable i, en graus diversos, francament estimulant. D'altra banda, i en les tres últimes dècades, ha anat prenent cada vegada més empenta el que en el món anglosaxó anomenen Translation Studies, i que aquí hem importat i batejat amb el nom de traductologia, que sempre muda una mica més. Sota l'ombra allargada d'aquest calaix de sastre acadèmic que s'anomena Cultural Studies, estudis culturals, la traductologia ha demostrat i continua demostrant una tal energia productora d'articles, tesis doctorals, llibres, revistes, simposis i tota mena de material i d'esdeveniments acadèmics que a vegades arriba a provocar un cert vertigen. Pel que fa a l'òrbita del traductor i el seu ofici, jo crec que es pot afirmar que, en la gran majoria dels casos, la relació que la traductologia hi pot tenir és amb prou feines tangencial. De la mateixa manera que posem per cas un narrador no necessita estar al corrent del que diu la narratologia per escriure narracions, tampoc la traductologia no sol tenir cap incidència pràctica en l'activitat del traductor. La majoria dels productes que engendren els Translation Studies són de caràcter descriptiu, especulatiu i elucubratiu. Perdoneu si m'he inventat la paraula. I en més d'un cas diria que no tenen gaire més utilitat que la d'inflar currículums acadèmics en paper mullat. No és una crítica als autors d'aquests papers, és una constatació del peatge pervers que has de pagar si vols promocionar-te en el món universitari. Ara bé, dins aquest arbre frondós dels Translation Studies hi ha unes determinades branques que no sé si són molt nodrides, però que almenys es fan sentir amb una especial estridència. Em refereixo a aquell sector que, més que a descriure o a teoritzar, es dedica a militar. Una militància que consisteix a reivindicar l'ús de la traducció com a vehicle al servei d'una determinada ideologia. I el que és més gros, aquesta conversió del noble ofici de traduir en una oberta i confessa manipulació de textos amb l'excusa de servir causes diverses, no sols no és rebutjada unànimament pel món acadèmic, sinó que, pel que sembla, ajuda fins i tot a obtenir i a conservar poltrones. Convençuts com estàvem que ja havíem superat aquells temps en què els traductors de casa nostra mateix, no cal anar gaire lluny, manipulaven, censuraven i mutilaven textos per raons morals i ho confessaven obertament, ara resulta que ens ha tornat aquesta creu en forma d'un puritanisme disfressat de progressisme que s'anomena correcció política. I aquí em sembla que els traductors i els aprenents de traductors sí que hi tenim alguna cosa a dir. Perquè ja no es tracta de gent que es facin la festa entre ells o elles, sinó que pretenen dictar què hem de fer o deixar de fer tots els que exercim aquest ofici. I molt em temo que aquests apòstols de la tergiversació figuren a les bibliografies de més d'un i més de dos programes de les facultats de traducció. Les consignes d'aquest sector són, sens dubte, una manera de fer visible la figura del traductor o de la traductora per la via de la manipulació i del tot s'hi val. Un tot s'hi val tan discutible o més que aquell de què parlàvem al principi en relació a les pràctiques editorials.
I a propòsit de visibilitat i d'invisibilitat, qui més destaca en aquest camp concret és, sens dubte, una persona que mereix ser citada amb nom i cognom. Em refereixo al traductor i acadèmic Lawrence Venuti, un home a qui, en el seu entusiasme, perfectament lloable, és clar, per reivindicar la visibilitat social i cultural de la figura del traductor, i potser endut per aquest mateix entusiasme, se li va la mà i fa extensiva la reivindicació al territori de la pràctica traductora. I aquí és on la cosa, al meu entendre, trontolla perillosament. Potser una de les frases més citades de Lawrence Venuti és «The more fluent the translation, the more invisible the translator». És a dir, com més flueix la traducció, més invisible és el traductor. Una frase que en principi no fa sinó constatar amb exactitud una realitat innegable. El que passa és que per Venuti, la realitat que constata aquesta frase és una realitat que s'ha de transformar. Quan estem tips de dir als alumnes que una traducció no es pot donar per bona fins que no produeix la il·lusió de ser un text original, és a dir, fins que a la superfície del text no hem aconseguit esborrar qualsevol traça del procés de traducció, ara resulta que Venuti ens diu que no anem bé. Que el dret i el deure d'un traductor és fer-se visible constantment i que per combatre la invisibilitat ha de combatre la fluïdesa i produir uns textos estranys a contrapèl de la naturalitat idiomàtica de la llengua d'arribada, per recordar al receptor que allò que sent o llegeix pertany a una altra cultura i ha passat per les mans d'un traductor. Aquesta condemna de la tendència a domesticar les traduccions, si no ho tinc mal entès, Lawrence Venuti la delimita a l'àmbit cultural anglòfon i molt especialment als Estats Units, on ell ho veu com una enèsima mostra d'una actitud tradicionalment refractària a la diferència, a allò que ve de fora. Curiosament, Venuti obvia el fet que aquesta tendència avui dia és pràcticament compartida per tot el món, diguem-ne, civilitzat. Em costa imaginar gaires traductors professionals, siguin del país que siguin, que es puguin guanyar la vida produint textos amb què el lector o l'espectador se senti incòmode i s'entrebanqui cada dos per tres. En la nostra tradició, molt probablement l'exemple més il·lustre que tenim de traductor visible és Josep Carner. A les traduccions de Carner, l'empremta, els gustos estilístics i el projecte literari i cultural del traductor hi són presents d'una manera rotunda i constant. Són artefactes literaris d'una singularitat extrema, però només l'enorme talent de Carner aconsegueix que, a més, la seva lectura ens proporcioni un plaer innegable si aconseguim fer abstracció de l'enorme distància que els separa molt sovint del to, de l'esperit i fins i tot de la intenció dels originals. És, per dir-ho ras i curt, una traïció brillant. Però de Josep Carner només n'hi ha hagut un. I qualsevol altre experiment en aquest sentit, jo diria que està condemnat a aconseguir només un dels efectes que produeixen les traduccions carnerianes. L'efecte de l'estranyesa hi serà, sens dubte, però difícilment anirà acompanyat d'una energia creativa ni d'un talent lingüístic i literari capaç de convertir el desconcert inicial del lector en gratificació estètica. Les traduccions de Carner són uns textos literaris estranys, sovint molt allunyats dels codis expressius habituals de la llengua i del lector, però d'una tal excel·lència que mereixen figurar de ple dret dins el corpus de l'obra pròpia carneriana. El que ja ens costa més de fer als traductors i professors de traducció actuals és tenir aquests textos com a referents d'estratègia traductora o recomanar-los als estudiants com a model a seguir. No sé si Lawrence Venuti, quan preconitza la visibilitat del traductor, induint-lo a produir textos estranys per recordar al lector la seva presència, és conscient que ofereix una perfecta coartada per als mals traductors. Un traductor incompetent, per sortir al pas de possibles retrets als resultats estrambòtics de la seva feina, sempre podrà al·legar: «Jo és que sóc de l'escola de la visibilitat». Llegiu Venuti i en tornarem a parlar. Del que ja tinc seriosos dubtes, francament, és que a aquest traductor li surtin gaires més encàrrecs professionals.
El que desitja un editor amb cara i ulls és que les traduccions que publica puguin ser llegides amb comoditat, sense gaires esculls innecessaris. I gosaria dir que el que desitja un autor, tret de comptades excepcions, és exactament el mateix. No crec que es pugui tocar de peus a terra si no s'accepta que, més enllà del dret legítim del traductor a exigir que la seva professió sigui més valorada socialment, culturalment i econòmicament, i que el seu nom sigui visible a les portades dels llibres, als programes dels muntatges teatrals i a les ressenyes dels crítics, un dels trets definitoris de l'activitat de traduir, si s'exerceix de manera competent, eficaç i responsable, és justament la invisibilitat. I la invisibilitat no és pas ni de bon tros un tret exclusiu de la nostra feina. Hi ha moltes altres professions en què, com més ben acabat és el producte, com més aconsegueix de produir la il·lusió de naturalitat i de facilitat, més amagada queda la complexitat del procés d'elaboració que hi ha darrere el resultat final. En el món del teatre, per citar un exemple que més proper professionalment, els únics elements indefectivament visibles són, òbviament, els actors. Però, en canvi, sense anar més lluny, això ja no es pot dir tan rotundament del mateix director. Un gruix molt important de la feina que ha fet el director d'escena al llarg de tot el procés dels assajos tendeix a resultar invisible al comú dels espectadors. Com més il·lusió de naturalitat i d'espontaneïtat produeixen el moviment escènic i el treball dels actors, menys perceptible resulta el treball previ del director. Una altra de les obres de teatre que he tingut ocasió de traduir en aquests últims anys és Agost, de Tracy Letts, que va dirigir Sergi Belbel al Teatre Nacional de Catalunya amb un gran èxit de públic. M'atreviria a dir que molts espectadors que sortien encantats de l'obra, del muntatge i de l'excel·lent interpretació d'Anna Lizaran i de la resta de la companyia haurien quedat en blanc si els haguessin preguntat el nom del traductor, cosa molt previsible. Però, si bé en menys proporció, potser també hi haurien quedat si els haguessin preguntat el nom del director, de l'escenògraf o fins i tot de l'autor. Igual que el traductor, el director de teatre que s'obstina a ser excessivament visible pot rebre més crítiques negatives que no pas elogioses. Pot ser una bona il·lustració d'aquest fet citar un passatge d'una crítica recent de Marcos Ordóñez al diari El País, quan es va estrenar a Madrid l'obra Maridos y Mujeres de Woody Allen, dirigida per Àlex Rigola. Diu, la dirección de Rigola se percibe sin mostrarse, que es para mí la cumbre de toda puesta en escena. No hay voluntad de echar la firma, de hacerse notar. Convierte en fácil lo condenadamente difícil, que tonos y ritmos estén calibrados, que haya velocidad sin aceleración, que todo fluya, que parezca que la función se ha hecho sola. Aquesta crítica i aquestes reflexions són absolutament aplicables a una traducció. Si mai un traductor rebés un comentari com aquest a la seva feina, no crec que pogués fer altra cosa que sentir-se altament elogiat. Si el traductor es dedica a provocar sotracs i a marejar el lector i l'espectador, dubto que aquest lector o espectador li quedin gaires ganes de tornar a llegir o sentir res més que hagi traduït aquesta persona. En aquest cas potser sí que retindrà el seu nom, però no precisament efectes positius. I de retop, potser tampoc li hauran quedat gaires ganes de tornar a freqüentar l'autor del text original, per si de cas. I parlant de mareig i de sotracs, se m'acut un altre símil. Imaginem un pilot d'avió que, per reivindicar la visibilitat de la seva feina i perquè els passatgers recordin la seva presència, no en tingui prou de saludar-los en nom propi a l'inici del vol, sinó que, lluny d'esforçar-se a fer el viatge tan planer com pugui, el converteix en un seguit de piruetes i baixades i pujades en picat, sense cap justificació aparent, i el remati amb un aterratge apocalíptic. Els passatgers es recordaran del pilot, sí, i molt probablement de tota la seva família fins a unes quantes generacions enrere. Si el traductor d'un llibre ha sabut fer el viatge planer, és a dir, si s'ha sabut fer invisible, potser tindria la seva gràcia que al final, continuant amb el símil aeronàutic, hi inclogués un breu afegitó dient
El traductor o traductora d'aquest llibre, i aquí el seu nom, desitja que hagi obtingut una lectura agradable i espera veure-us novament en alguna altra lectura compartida. Aquí el recordatori no seria inoportú ni fora de lloc. Seria una discreta i justa recuperació de la visibilitat al final del viatge. És una idea que també deixo sobre la taula, com se sol dir. Moltes gràcies. Bé, tenim fins al començament de la propera sessió, tenim 10-12 minuts, per tant, si voleu plantejar preguntes, qüestions, discrepàncies, aquí hi ha... Digueu el vostre nom, sisplau, abans, perquè això s'està enregistrant. Que si podeu dir el nom abans de la intervenció perquè s'està gravant. Ronald Popó, Universitat de Vic. Moltíssimes gràcies, Joan, per aquesta magnífica conferència, tan plena de coses tan interessants. Només, si em permet, dues cullerades, una observació i una recomanació per tots nosaltres presents. Perquè em sembla que una cosa que no me n'havia adonat fins ara, i gràcies a la teva distinció entre el fet que Venuti està parlant d'obres que es tradueixin cap a l'anglès i no a l'inrevés. Llavors, el seu afany és, doncs, combatre la homogeneïtzació de tot. Llavors, em sembla que l'exemple que dona, llavors tenim la mateixa sensació quan llegim una novel·la negre, doncs, traduït del coreà com de l'italià. O sigui, hi ha aquesta textura de llengua que llavors es diu el translationese, i tot s'assembla en anglès i llavors es perd aquesta denominació d'origen. Però i està d'acord, segur que està d'acord amb això. Llavors, la segona cosa, una recomanació seria, perquè en Lawrence Venuti es va prendre la molèstia, després d'estar amb nosaltres aquí a Catalunya, concretament a la Universitat de Vic com a professor Fulbright, i es va prendre la molèstia de triar un poeta, en Ernest Farrés, i exportar-lo a anglès. Igual com el mateix Ernest Farrés va guanyar un premi, també la traducció va de Lawrence Venuti, dels poemes, 50 poemes sobre els quadres d'Edward Hopper, a més, que són molt interessants. Cada poema és un... ho dic una mica pels que no ho saben, cada poema sobre un quadre del tan icònic pintor nord-americà Edward Hopper. El llibre, el poemari, és una meravella, i la traducció, només la petita cullerada que podria fer, és recomanar, doncs, que trobin, que agafin aquest llibre, aquesta traducció de Lawrence Venuti, dels poemes d'Ernest Farrés, que el trobaran a les biblioteques universitàries segurament, i que llegeixin la introducció del mateix Venuti, aquest volum, que sembla que seria doblement fecund, perquè per una banda honora
la literatura catalana, amb aquesta aportació seva, i per una altra banda ens coneixerem, doncs, Benuti una mica també de primera mà, com que no és aquí ara per defensar-se, com aquest qui diu. Gràcies. No sé si és exactament un atac el que jo havia fet, vull dir, m'ha semblat que era una cosa que era bo constatar, però bueno, sobre això que has dit, primer, això que dius de l'homogeneïtzació, potser caldria veure en què consisteix o en què és bo que consisteixi i no és tan bo que consisteixi l'homogeneïtzació. Jo penso que un grau... A veure, que el lector, ara jo em situo doncs, en l'àmbit de les traduccions al català, el lector, per exemple, aficionat al gènere policíac, que llegeixi una novel·la policíaca, l'autor del qual és coreà, o un altre, l'autor del qual és suec, no crec que... Aviam, hi trobarà diferències, encara que en el procediment i els criteris de traducció s'hagi tendit a homogeneïtzar, però és que homogeneïtzar em sembla negatiu i penso que segons com es matisi no necessàriament ho és. És a dir, traslladar-ho als codis estilístics i lingüístics, els quals... que responguin a les expectatives del lector català. Jo penso que les diferències culturals i divisió del món i fins i tot de manera d'expressar-se ja en queda un rastre suficient si la traducció està bé. El que és dolent de l'homogeneïtzació és si coincideix amb això del translationese, és a dir, aquest llenguatge ortopèdic i opac i poc atractiu. Llavors és que senzillament el traductor no sap escriure, no, però no és pel fet que adapti a uns codis expressius més propers al lector o no. Jo penso que darrere, és que potser darrere tot el que estem discutint hi ha una cosa bàsica, és que hi ha, de la mateixa manera que hi ha escriptors que saben escriure i escriptors que no, hi ha traductors que saben escriure, ja no dic traduir, dic escriure, i altres traductors que no en saben tant, no? Que no en saben gens. Jo penso que això és el que és essencial. I llavors, doncs, també, després de... d'anar descobrint el que diu en la seva producció teòrica Lawrence Benuti, em va quedar la curiositat de veure com es materialitzava aquesta proposta de fer visible el traductor i la seva feina. I llavors, doncs, precisament vaig buscar alguna traducció seva i justament vaig trobar i em vaig fixar concretament en un poema d'Ernest Ferrés i la traducció que no havia fet Lawrence Benuti. I he de dir que em vaig emportar moltes sorpreses, és a dir, que vaig arribar a la conclusió que no predicava amb l'exemple. Perquè, és a dir, quan jo no havia vist cap mostra per il·lustrar això, de fer visible el traductor, anava pensant, bueno, com es deu fer això? Doncs suposo que sent radicalment literal, per exemple. Això és una manera, suposo que és una manera per fer donar, ostres, l'autor diu això, aquesta expressió no l'he dit mai. I potser això és la manera que dic, ah, bueno, però esclar, perquè això és que estic llegint és una traducció, etcètera, etcètera, no? I vaig mirar atentament, i fins i tot he portat un exemple d'una traducció a l'anglès de Lawrence Benuti, del poema d'Ernest Ferrés, Summer in the City, d'aquest llibre dedicat a Edward Hopper. I hi ha coses que... confesso honestament que em desconcerten, és a dir, que no hi veig la intenció de mantenir en la seva traducció anglesa la impressió i el recordatori que allò és un poema escrit per un poeta català. Diu, per exemple, el primer vers d'Ernest Ferrés, diu, l'home buscava riscos. I ell tradueix, the man is looking, d'entrada trasllada el passat al present. I llavors allà on diu riscos diu trouble, i em sembla, reconeixent que el meu coneixement de l'anglès no em permet d'arribar a tots els matisos, i em sembla que buscar riscos i look for trouble no té el mateix matís semàntic. En fi, hi ha una sèrie de coses que em va semblar veure d'entrada, coses que potser són contradictòries, però vaja, més aviat m'hi va semblar veure un intent d'acostar aquest poema als referents del lector en llengua anglesa i potser sobretot americà,
que no pas el contrari, el que ell preconitza en la seva teoria. Això de passar, doncs, no ho sé, això d'aquest buscava, d'aquest pretèrit, convertir-lo en present, jo no veig capaç de trobar una explicació. L'home buscava riscos, the man is looking for trouble. Al final del poema acaba dient, la dona però buscava amor. I ell una vegada més diu, the woman, however, is looking for love. I entremig, no sé, hi ha un lloc que diu aventura, hi ha una enumeració de coses per part del poeta català, que diu encateriments, icones sexuals, proves irrefutables, aventures. I aquest aventures, el Benuti el tradueix com a joyrides. Joyride és robar un cotxe i anar a fer un passeig amb aquell cotxe robat, no? A joyride, o en un sentit més genèric. Sense robar. Bueno, però vull dir que sí, bueno, però vull dir que té... Aventures és molt més genèric. I no sé, vull dir que és un exemple més de que no, aquesta traducció no està presidida per un recurs a la literalitat que em sembla que jo intuïa que podia ser una manera de fer visible que allò és un text, una manera de conservar i aconseguir aquesta estranyesa, no? Bueno. Alguna altra qüestió, si en cas ha de ser molt breu, perquè ara sí que ja estem arribant al límit temporal d'aquesta primera part de la sessió. Bé, doncs gràcies, Joan Sallent. I ara passem a la primera taula rodona. Més ben dit, l'entrevista que farà l'Anna Casasses, la Dolors Udina i el Pau Vidal sobre drets morals, ideologia i traducció. Aquí et preguntaràs primer. El que vulgueu. Uh,
No en sé. Bon dia. Nosaltres, en comptes de fer una conferència, és més aviat una conversa que fem amb la Dolors Udina i en Pau Vidal, que són traductors que suposo que tots coneixeu de sobres perquè tenen molta producció, però igual una petiteta presentació suposo que se la mereixen de sobres. La Dolors és professora a la Universitat Autònoma, o sigui que també la coneixeu, i traductora d'una quantitat de títols que em sento incapaç de recitar perquè és molt llarga, però en tot cas en té de molt importants els autors, que coneixem tots com Coetzee, com no sé com es pronuncia. Diu Coetzee, en diu. Coetzee. Bueno, nosaltres en diem, jo almenys en dic Coetzee. Jo també. Stevenson, Darwin, Nadine Gordimer, Jean Rhys, em sembla que va ser la primera. Bueno, moltíssimes. I ara està a punt de sortir l'última que ha fet d'Alice Munro, que es diu Estimada Vida. I a més també hem pogut llegir articles amb infinitat de revistes, amb quaderns, els quaderns de traducció, reduccions, els quaderns del País, el Barcelona Review, no? Bueno, en fi, moltíssims. Vull dir que està aquí per mèrits propis, absolutament. I en Pau Vidal, que doncs, és el relleu generacional dels que ja som més grans, doncs també, a part de traductor, que també té molta producció, però evidentment per edat més petita, sobretot és escriptor, eh? És filòleg i és escriptor. I ha tingut molts premis pels llibres que ha escrit com a autor. L'Home Less o Homeless, s'ha de veure què, perquè la seva especialitat també són els jocs de paraules, molt. El Premi Documenta 2002, Aigua Bruta... Cada llibre que ha escrit em sembla que ha sigut un premi, més o menys. Però tu ja saps que els premis... Bé. Aigua Bruta, Premi de Literatura Científica, això també vull que m'ho expliquis, 2006, Fronts Oberts, Premi Marian Vayreda de Ciutat d'Olot, 2011, i ara un que, bueno, que té molta teca, no? Que és El Catanyol Escura. No sé, a mi m'agrada molt aquest títol. I doncs de traduccions... El llibre més barat de l'any. Premi, llibre més barat. Premi, sí, podria ser un premi. I traduccions de Camilleri, doncs, suposo que tots n'hem llegit perquè n'hi ha infinitat. El Gato Pardo de Lampedusa, doncs, que és com un altre nivell de literatura diferent. El Saviano, que també déu-n'hi-do l'escàndol que va fer. I ara últim, em sembla que és el Soriga, el Pluja Negra, que potser també ens explicaràs alguna cosa. També el portes per ensenyar-nos-el? No, bueno, si vols fer la propaganda, doncs sí, esclar. En fi, total, que nosaltres volem parlar dels drets, no dels drets legals dels traductors, sinó els drets que considerem que tenim moralment a fer les traduccions o davant dels editors o amb la traducció en si, de la ideologia, perdó del senyor Sallent, no sé, allà, perquè, o sigui, de la ideologia, no la que militem i volem fer entrar, sinó de la que es filtra en les traduccions, justament, encara que no vulguem. I per començar amb això de la ideologia, jo volia justament preguntar-los, doncs, amb un dels dos, a Dolors, per exemple, com que cada traducció per força implica, això en Sallent també ens ho ha dit, doncs, prendre una sèrie de decisions a molts nivells, no de dir ara li aixafo o ara li posaré el que jo vull, sinó simplement per traduir el que tenim al davant. Doncs hem de prendre moltes decisions de molts tipus, en els quals jo crec que el nostre punt de vista i les nostres opinions influeixen per força. A mi em sembla que aquesta ideologia d'una certa manera, o no, o aquesta manera de pensar, si voleu, nostra, es filtra per molt fidels que vulguem ser, per molt invisibles que vulguem ser en la traducció. Però voldria saber si ells hi estan d'acord. Et sembla que realment es filtra la ideologia, la manera que tu penses en les traduccions, o no? O al revés, fas tots els esforços del món perquè no passi, perquè sobretot no es noti que ho has fet tu i què penses. Jo he preparat unes quantes notes, no llegiré, però aniré dient el que he preparat. Jo trobo que des del punt de vista teòric no ha d'afectar la ideologia. Teòric, vull dir, en general, no penses, no? La ideologia no té per què afectar la traducció. El micròfon te l'has de posar una mena posta. Bueno, això, que des del punt de vista teòric diria que la ideologia no ha d'afectar la traducció, que en principi és una activitat subalterna o d'autora d'una altra obra, no? Però com que la traducció de teoria n'hi ha poca, com ja ha dit el Joan, davant de cada situació has de prendre decisions guiades més o menys més per la intuïció que no pas per un manual de com fer-ho. Llavors,
trobo que si la ideologia és una manera de pensar el món i la llengua la manera de dir-lo, és evident que no podem escapar-nos-en. El material bàsic amb què treballem és la paraula, que està impregnada de lectures, d'històries, de vivències, de quotidianitat. I en la mesura en què l'inconscient està amarat d'ideologia, també ho estarà tot el que fem. O sigui, crec que hi és, però no... Que no encara que no vulguem... No? Exacte, que té. Jo crec que pots suavitzar un text, de vegades ho fas conscient, de vegades ho fas inconscient, no? Perquè no, hi ha paraules que no et són amigues, que diguéssim, no? Ho pots suavitzar, pots fer-lo més fort. No sé si hi ha diferència parlant de literatura o parlant de textos, jo que sé, la Unió Europea, per exemple. Jo m'imagino que en els textos polítics el traductor ha d'anar bastant més en compte i també suposo que el controlen molt, que en la traducció literària no ens controla ningú. No? Ens controla tothom! Ens controla no ens controla, o sigui, ens llegeix tothom, però no, realment no, és bastant difícil que tingui una influència dramàtica el que poses. No? Que la ideologia ho impregna tot és molt evident, sobretot pel que fa a les paraules. No? Hem sentit últimament tots els canvis que hi ha hagut en el diccionari de la Real Acadèmia, per exemple, que és bastant divertit mirar-ho, no? Espanyolisme, nacionalisme, consulta, referèndum, totes aquestes paraules han canviat les definicions. Fa bastanta gràcia, o por, no sé, però és interessant, com a mínim. Jo normalment faig un paral·lelisme molt, molt clar entre traducció i lectura, i em sembla que tinc tanta ideologia com a lectora que com a traductora. O sigui, quan llegeixes... És evident que ho portes tot al teu terreny. Llavors, traduir... Quan tradueixes, crec que... crec que llegir com traduir és un mitjà de coneixement i de transformació. No? I tant llegint com traduint busques un espai, trobar-te en un món propi, encara que sigui un món d'un altre, el món, el que estàs traduint. Potser la diferència entre llegir i traduir és que un cop ho has integrat dins teu i ho has assimilat, has d'expressar-ho amb les teves paraules. Has de triar, no? Llavors jo crec que aquí és evident que hi ha la ideologia o tot el que et conforma com a persona, com a personalitat, no? Que triant ens triem, diu Maria Zambrano, i em sembla molt clar que hi ha vegades que tens ganes a les traduccions de posar unes paraules determinades, o sigui que, per exemple, una cosa que a mi m'agrada molt posar i ho aconsegueixo molt poc és Déu-n'hi-do. Ho aconsegueixo poquíssimes vegades perquè no... Clar, no hi ha, l'anglès no m'ho fa posar. Tant de donar l'excusa. No? He d'estar sempre, vull posar... Bueno, això, aquest tipus de cosa. Tinc més coses, però no sé si... No, bueno... Fas ben fet perquè Déu-n'hi-do és una d'aquelles que encara no sabem si l'escrivim bé o malament. És com el sisplau, eh? Si deixes gaire Déu-n'hi-do, si ara l'apòstrof ara separat, aglutinat, eh? Vull dir que poder és una mesura de prudència. Perdó, bon dia. Es comença saludant i tal. Jo he de dir que quan em van proposar de rumiar sobre aquesta cosa vaig experimentar força dificultat associar la idea d'ideologia no tant a traducció com a literatura, perquè clar, aquí no hem d'oblidar que parlem de traducció en genèric, però nosaltres ens dediquem a traduir literatura. I llavors, no sé, tinc la impressió que la ideologia es filtra d'una manera diferent a si féssim aquestes traduccions de la Unió Europea i fóssim el clàssic intèrpret que està assegut darrere el ministre i que pot causar la Tercera Guerra Mundial, segons que faci, no? Nosaltres no podem causar res, però ni la Tercera Guerra Mundial. Bueno, els clàssics estirabots de la crítica. I llavors, dit això, jo l'únic que sóc capaç de reconèixer com a... clar, ara mentre el mestre Sallent parlava d'això de la correcció política, que realment està molt ben vist, ben recordat d'un congrés, un simposi, no sé què era, una trobada de molta gent que es va fer fa un parell d'anys, precisament sobre un aspecte concret de la correcció política, és el desdoblament de gènere, aquest tots i totes que ens mortifica. I llavors va ser una gran desfilada de savis en diversos aspectes de la vida i a la tarda ben dinat hi va haver la taula falsament rodona de l'Albert Pla, que venia com a corrector, en Jordi Puntí, que venia com a escriptor, i jo que anava com a traductor. No? I la conclusió va ser la taula més curta, perquè la conclusió tots tres de seguida va estar feta. No? Va ser això, al meu camp no passa, i ja està, no hi havia res més a dir. És a dir... Dit d'una altra manera, no em sé imaginar com jo podria influir ideològicament
sobre dos autors tan diferents, com per exemple, jo us l'ensenyo perquè és un joc que m'agrada fer, perquè si els veieu quan aneu a la llibreria el reconeixeu, no? El Gatopardo, que és un home, com tots sabeu, bueno, era, vaja, perquè ja és mort, vull dir l'autor, conservador, sense ser reaccionari, però un home d'una altra època, un aristòcrata, té una visió del món que resumia en la frase mentre hi ha mort hi ha esperança, i amb això està tot dit, és seva, I en Camilleri, que tants que n'hi ha no n'he portat cap, en Camilleri, que tot i que escrigui sobre els seus protes siguin policies, és un comunistot d'aquells de pedra picada. I clar, llavors ell, en els seus personatges, fins i tot en el narrador, s'hi escolen contínuament comentaris crítics sobre la situació italiana des del punt de vista comunista. Clar, t'imagines que jo em permetés d'agafar i allà on ell diu, per exemple, el narrador, ara no ho trobaré perquè sempre passa, et fots masses fulls, però és igual, me'n recordo de memòria, el narrador diu, estan en una escena elucubrant, demanant-li al jutge si els hi concedeix permís per fer una punxada telefònica, tal i qual, i llavors diu, ara el govern està elaborant una llei que les impedirà, que les prohibirà, però per sort encara no l'han aprovada. Clar, segons quina fos la meva ideologia, jo es bandeixo aquest per sort, llavors l'actor català, doncs, diguéssim, es tenyeix una mica menys de roig en aquest cas, però clar, això seria... Això seria tan bàrbar que ja aniria més enllà de la pura, del pur dilema professional, no? Seria quasi bé tipificable amb un delicte de presó, si els traductors ens mereixéssim aquest honor, no? Per tant, dit això, i acabo aquesta contesta, estic perfectament d'acord amb la Dolors que tota la càrrega ideològica, en el cas de la traducció literària, es vehicula a través de la llengua, és a dir, del material de cada tria que fem del material que tenim. I en aquest sentit jo sé que soc molt militant i tinc molt clara l'opció de llengua que faig servir, i si és veritat que una llengua vehicula una manera de pensar, jo tinc molt clar que la meva intenció com a traductor és... ara no seria molt difícil de resumir, però vaja, va lligar, diguéssim, l'expressió, per dir-ho així, de la parla col·loquial i popular. O dit d'una altra manera, contra aquest burocratès, diguem, que des de les esferes, diguéssim, que ara tallen el bacallà, s'escampa, com tots podeu veure cada dia, a tot arreu, fins i tot a la traducció literària. A mi em sembla, pel que dieu, que... ideologia ho estem associant a ideologia política, però la ideologia és molt més que tot això, perquè la ideologia és cada acte, cada cosa que fem a la vida depèn del que pensem de cada cosa. No és només ideologia política, el fet de dir tots o totes o dir tothom s'ha acabat, també és una ideologia i no té res de política, no? Per tant, jo crec que sí que és a través de la llengua que quedem reflectits a les traduccions, no? La nostra vida, les nostres experiències, les nostres lectures influeixen la tria lèxica que tenim, i hem llegit uns autors que ens agraden i no uns que no ens agraden, per tant tenim un lèxic que correspon a una ideologia. A mi em sembla que tenim tan clar ara que no podem eliminar paràgrafs ni frases, vull dir que ara és una cosa que ja ningú en parla, ni hi pensem, no? Ni pensem, en canvi s'ha fet molt. És evident, si veus traduccions antigues... Hi ha llengües que ho fan més que d'altres. També per la censura i pel que fos, no? Vull dir que, però és que ara ja no... És una cosa que no et planteja... No pots saltar-te una frase encara que no t'agradi, no? I una altra manera també que... Per mi també és no diguem ideologia, però una manera de pensar, no? En les traduccions, siguin els llibres que siguin, del país que siguin, hi ha aquestes referències que dèiem, es veu de quin país ve perquè hi ha unes referències. Hem llegit tots llibres russos que parlen de la datxa o d'altres coses en cursiva, que no sabies ben bé què eren en aquell moment, bueno, ara ja està fins i tot el diccionari nostre, no? Però que ens donaven un color del país i dius, bueno, doncs està bé, perfecte, no ho entenc, però ja m'ho imagino, no? Però el fet de deixar-ho en cursiva o posar una nota o posar una petita explicació, no una explicació, però, per exemple, el croissant també és una cosa que ara està absolutament integrada, o el bretzel o el strudel, però hi ha altres pastes austríques o el que sigui que no saps què són. Doncs poses aquella mena de croissant o aquella pasta que, no? Surt un dònut, sí. No tot arreu en diuen dònut, no? Doncs això també és una manera que es reflecteixi la manera que pensem sobre aquestes coses. Què soleu fer, doncs? Quina opció trieu i us considereu amos
amb el dret moral de defensar l'opció que heu triat o és cosa de l'editor? O sigui, és un tema a discutir, la solució que heu triat, o no? Escolta, és el meu dret, jo ho entenc així. Home, les notes a peu de pàgina tenen mala premsa ara, sí. No se sap ben bé per què, no? També és veritat, també em poso en el lloc del lector jo quan tradueixo, i notes, o sigui, penso aquí hauria de posar una nota. Trobo que s'ha de fer també una nota per no dir-li al lector que ets més llest que ell, per exemple, no? Que això fa molta ràbia quan estàs llegint i notes que t'estan dient que no saps, que segurament no ho entendràs. Ho trobo complicat i les editorials no són gaire partidàries. A mi m'agradaria posar notes, el que passa que també trobo que s'ha de redactar molt brillantment, no? Vull dir que és d'aquestes coses que has de... I de vegades, com que anem amb el temps que anem, doncs penses ja ho resoldrem amb l'editorial i són ells els que decideixen. També hi ha vegades que trobo que no pots posar una nota, encara que descobreixes una cosa, no sé, un llibre que traduïa feia fa poc, deia, és una cita d'Otelo, era una cita d'Otelo i el llibre diu, és una cita de la Bíblia, però resulta que influeix en el resultat, al final com acaba la història, que precisament el personatge que diu és la Bíblia es fa de capellà fals, no? Llavors ell diu, ho diu la Bíblia o ho diu Otelo? Si jo poso, no és la Bíblia, és Otelo, ja estic dient al lector que aquí passa alguna cosa, no? Això és així. No sé. Jo amb les notes no tinc problema, perquè la meva editorial me les té prohibides i no es poden fer notes i per tant s'ha acabat el bròquil. Sí. T'estalvies el dilema. Ara, si em vols fer, n'has de fer a dins, però llavors entrem en allò que dèiem de la transgressió, diguéssim, justificable. Clar, la temptació de caure en el paternalisme hi és, no? Perquè hi ha molts sobreentesos, precisament per això, també ha sortit a la conferència d'abans, sobre l'embolcall cultural, que és impossible traslladar sense explicar. No? En Camilleri, per exemple, jo tinc la desgràcia en aquest cas, que és un altre malalt de jocs de paraules i contínuament fa gracietes, els que l'heu llegit ja ho sabreu, moltes de les quals, a més, no tenen, sovint, no tenen transcendència, altres sí. No? Ara recordo un dia un dilema que vaig tenir, vaig estar molta estona fent una assemblea amb mi mateix, perquè és veritat, per cert, acabo de contestar-ho al principi, que l'autoria és 100% teva, en el sentit que l'única persona que està en condicions de discutir-te alguna cosa que hi hagi el text és el corrector, i per tant amb ell sí que te les hauràs d'haver. Però l'editor es limita al títol, llavors si tu no vols tenir problemes, poses un títol que sàpigues que no et tocarà, a mi sempre me'l toquen igualment, i per tant, per exemple, un cas de la Dacia, en versió italià, eren un títol que es deia Il ladro di merendine, no? Pels qui no d'allò, el merendine serien una mena de dònuts, precisament, llavors em vaig trobar davant d'aquest dilema, i llavors la meva proposta per l'editora va ser que aquestes merendines convertissin en tigretons, i per tant el títol hauria de ser El lladre de tigretons. No? Lladre de dònuts. Mare? El lladre de dònuts. El lladre de dònuts? Sí, un altre berenar. Per què? Ah, a mi me... Sí, bueno, hauria pogut ser de dònuts. De dònuts, jo comportava un dònut. Te l'haurien tombat igualment, perquè el cas és que... El cas és que l'editora al principi va dir bé, després va pensar, cony, aviam si el senyor Bimbo s'empenyarà, i llavors, per si de cas, perquè no s'empenyés, ho vam titular amb una cosa tan trista i tan insulsa, espero que no hi sigui l'editora, però de fet ja ho sap, perquè... El lladre de pastissets. Exacte, jo també vaig riure, però... Però avui, si vas a la llibreria, ho trobaràs així. Ja. Però dit això, llavors un cop a dins l'editora ja no hi entra, perquè no té temps, no? Està fent mil altres coses, no? Mirant llistes de vendes i tal, igual. Un exemple bastant més violent d'això i que té a veure amb això que deia l'embolcall cultural és la convivència lingüística. No? En el meu cas, jo tradueixo de l'italià i de tots els anomenats dialectes del sud, els meridionals. I llavors, en Camilleri introdueix com a personatge, com a element narratiu, precisament aquesta convivència, mala convivència, quasi bé sempre, de llengües, en el seu cas, italià amb sicilià. No? I llavors, clar, davant de... davant d'un personatge que bueno, ha anat a declarar, i llavors ara me'n recordo si és un profe o un jutge, és igual, li diu, castigat, ha parlat amb dialecte. Això és la seva original, parlat en dialecte, perquè no es parla en sicilià, sinó en italià. Doncs clar, llavors, tu què fas davant d'això? És a dir, reprodueixes el conflicte de llengües que hi ha en aquell territori concret a risc que no l'entengui ningú, perquè clar, el lector d'aquí l'entengui prèviament
l'hauries d'haver il·lustrat sobre la cosa, però clar, això arriba així a lo bèstia, no? O per exemple, la nòvia del comissari, la Líbia, que és una mica cafre, cada vegada que ell, com que discuteixen, es passen el dia discutint, se li escapa espontàniament alguna cosa en sicilià, ella les bronca. T'he dit que no em parles en sicilià. Clar, això a nosaltres, a més, ens resulta molt antipàtic, eh? És allò d'hablement cristiano, no? És exactament el mateix efecte que ens fa, no? Però clar, això, si tu una novel·la d'aquí trobes un personatge que diu, hablement cristiano, ho entens, però en canvi, t'he dit que no em parles en sicilià, no, sense un bagatge previ, de manera que això m'obliga a posicionar-me, jo crec que ideològicament, davant d'això. I llavors la meva tria és adaptar-ho, transformar-ho amb un altre conflicte. En aquest cas, amb la Líbia, per exemple, s'enfada amb ell perquè renega. T'he dit mil vegades que no reneguis. I per tant, a la frase prèvia, allà on de Montalbán, la versió original, ha dit una cosa en sicilià, doncs a la meva versió el que fa és dir una parolota. És una opció, naturalment, discutible en tant que és ideològica. O, per exemple, una altra, clar, hi ha moltes opcions, depèn, això no sempre faig servir el mateix recurs, però en qualsevol cas el dilema sí que sempre és el mateix, no? Un sotsinspector del comissari doncs té la dèria contrària, no? Llavors, quan parlen entre ells, més o menys un sicilià relativament italianitzat, però llavors quan es vol posar solemne, llavors li surt l'italià aquest del burocratès, no? I llavors el narrador diu, quan a mi estava emprenyat, doncs parlava en italià. Però clar, això en aquell context és impossible d'entendre. A més, el lector, clar, no oblidem que està llegint en català. Doncs llavors, en aquest cas, el que diu el nostre narrador és que en Mimí, és com es diu el personatge, quan s'empipava molt, li sortia el present històric. I llavors, en el paràgraf rotllo que ha fet prèviament, doncs he hagut de colar el present. Vull dir que són estratègies ideològiques i, naturalment, clar, subjectes a opinió. I amb aquest exemple justament que has dit, també és una posició ideològica clara. Això, quan ells parlen d'italià i dialecte, perquè no és només el Camilleri, però amb qualsevol tema pràcticament d'italià et surt. No, perquè això és italià i això és dialecte. I a nosaltres ens xoca perquè estem acostumats a que tots són llengües i que dir dialecte és pejoratiu, diguéssim. Doncs també és una opció, no? El moment donat de dir, no, dic... És no, ells no diuen italià i dialecte, diuen lingua i dialecto, en segons quin cas. O sigui, tu has de posar llengua i dialecte per ser absolutament fidel o dir no, italià i sicilià o italià i friulà. O... Clar, perquè la connotació perquè pejorativa per ells no hi és. Ideològic també. Sí, sí. Bueno, però per nosaltres sí que som els lectors. Doncs, a l'adaptar-ho, tenim el dret a fer aquests petits canvis? Jo crec que sí. No sé, vosaltres. Sí, sí, clar. I el que no és fer el de censura que comentàvem abans, no? De dir no, és que està dient una cosa absolutament feixista i no la vull posar, però després també depèn, o sigui, quan són coses històriques, aquests comentaris polítics els entenem perquè més o menys han passat a la història, però a vegades, i han quedat, tots els sabem com ha anat la història, però a vegades són comentaris de política actual que no podem entendre, perquè si ens comencen a parlar de política, de grups polítics alemanys, italians, o que sigui, no sabem de quin color són. Doncs, què hem de fer amb aquests comentaris? Esperar que l'altre s'espavili o no? Tenim el suprimim perquè no... Està l'argument, no està l'argument, no sé. És una cosa també que és delicada. I en, segons el color els acceptem menys o no? No ho sé. Jo trobo que aquí també la nostra manera de pensar influeix molt, no? Què fem? Digues, Pau, digues. No, és que és un dilema. És bastant insoluble, en realitat. Sí. Perquè, clar, tu en el moment que et planteges aquestes qüestions, no només tens al cap l'autor, sinó sobretot tens al cap el lector, que és la persona per la qual tu estàs fent allò. I llavors, l'operació de lectura és una cosa tan individual, tan com el carnet del Barça, no? Tan personal i intransferible que qualsevol que vori que faci al respecte, després la realitat te la desmenteix, no? Perquè no... És a dir, tu... Treballes tant per la tieta Garmeta com pel catedràtic Bonet, i no són figures retòriques, o sigui, són dos personatges que existeixen, en aquest cas els he tret dels crucigrames, perquè són, com sabeu, els lectors de crucigrames també llegeixen novel·la, però som encara més malalts que el lector de novel·la, llavors et fan arribar els seus parers, no? Allò que en diem feedback. I llavors, això em va passar no fa gaire, no? Imagina't una operació de crucigrames. La definició seria, és real, per això llegeixo. Aviam, definició, Tan ruda com homenatjar el poeta que cau pel precipici. 6 lletres. I torno, perquè anem pensant. Tan ruda
com homenatjar el poeta que cau pel precipici. Sis lletres. És difícil, d'acord? Però és igual, el que anem a solucionar la crucis acaba sortint. ¿Vale? Doncs llavors, què passa? Tu no estàs content d'aquesta definició perquè dius, mira, m'ha sortit inspirada, a més hi ha el clàssic joc, tal i qual. El catedràtic Bonet, que és una persona culta, informada, que ha llegit molt, que ha llegit més que tu, que en sap més que tu, en general de tot, també de literatura, et felicita i et diu, hòstia, que ben parit, que xulo, tal i qual. La tieta Garmeta, que fa honor a la seva categoria, és la tieta Garmeta, no cal descriure-la, et renya perquè has escrit malament el nom del poeta. Perquè, clar, Espriu s'escriu en va. El poeta s'escriu en bé, però l'adjectiu s'escriu en va. Espriu ja ho veieu, no? És de la família d'Aspre. I llavors, com a adjectiu significa ruda, salvàtic, però com a substantiu, encara que no sàpiga ningú, no s'agafi cap mena de complex de culpa, no sap ningú ni cal saber-ho, també és un sinònim de precipici. Llavors tu veus allò i no ho sabies, tira la gracieta. No? Però després d'aquest esforç, que tu trobes que hi ha cosa al darrere, la tieta Carmeta que et diu, has escrit malament el nom de poeta. Doncs, davant del dilema traductil, si m'ho deixeu dir així, la qüestió és la mateixa. No? Jo què faig? M'escarrasso explicar-los una mica perquè n'hi ha aquest paràgraf on el narrador fa una broma amb un altre i li diu, el seu fill és un... El seu fill, què fa? Estan interrogant un testimoni, no? El seu fill té 30 anys, no? I què es dedica? No, res, està a casa. I què fa? Res, surt a passejar amb el meu cotxe. Ah, llavors és un bambochone. L'original, eh? Bambochone fa de mal dir, vaig tenir una gran controvèrsia, no, però vull dir, no, vaig demanar ajuda, llavors hi havia molta riquesa d'aportacions de com n'havíem de dir això en català, de la llista de lingüistes psicòpates que ens dediquem a passar-nos intercanviant informació. Total, més o menys seria un paparra. Però no hi ha en cap moment cap aclariment d'això. I en canvi ell per què ho posa? Perquè la setmana abans un d'aquests ministres italians que fan aquestes coses doncs va dir per la tele que tots els milauristes eren uns paparres perquè vivien a casa. No? Això, clar, el lector italià doncs, ho descodifica, s'indigna, llavors es mostra solidari amb en Camilleri que diu, veus, aquest és un dels nostres, però clar, aquí... I llavors, davant d'això, què faig? Penso en la tieta Garmeta i miro d'introduir una cosa així, algun afegitó una mica curtet perquè no té gaire, o ho deixo a pèl perquè el catedràtic Bonet, que haurà llegit el diari la setmana abans, sabrà, entendrà la referència. No? Ja, tu preguntaves també si l'editorial té a veure, o sigui, si parles amb l'editorial de què fem, posem una nota, no posem... Jo trobo que en un món ideal... És que si tens dret. En un món ideal seria fantàstic que el traductor, el corrector i l'editor es reunissin i fessin, resolessin els problemes. No? Però jo me'n recordo la primera traducció que vaig fer, que anàvem tot de paperets grocs, i els va treure davant meu. O sigui, l'editor, ah, molt bé, els va treure davant meu i vaig dir, això vol dir que no cal parlar. No? Això, bueno. Això és una circumstància, també val a dir que hi ha alguns editors que s'hi posen molt. No? Que... Bueno. Una altra manera, justament, en què intervenim molt, abans hem dit de la tria lèxica, no? De si, uh-huh. que segons el llenguatge que tenim i vehiculem, no? la nostra manera de pensar, etc. Però més conscientment ja, diguéssim, també amb la tria lèxica, és també, bueno, estem en un país que el català es discuteix molt, altres països que tenen un estàndard molt claríssim, però nosaltres estem discutint-nos cada dia, sobretot que tothom en sap i tothom és, com ho dius tu, això, aquí tothom és filòleg. No? Tothom diu la seva. Som 7 milions. Bé, doncs, és evident que, per mi, no sé per vosaltres, que hi ha una ideologia sobre què pensem de la llengua, o sigui, no només les paraules que fem servir, sinó quina posició tenim davant de la llengua quan escrivim. Considerem que estem enriquint la llengua, no considerem, quin tipus de català fem servir. Doncs, jo he vist traduccions molt diferents en què parlen un català que a mi em sembla doncs, fluid, no sé què, perfecte, jo el trobo molt bé, o altres que dius, això és aquest del català que diu encara es parla, no? O no sé què. Vull dir que pots triar un català més light o menys, sense arribar a ser un català. No per això deixar de ser popular, perquè això ja n'hem parlat, anava a dir que Vilanova, no, quan encara érem a Vilanova, moltes vegades, no? Que el català barceloní a vegades és un, i el català de la resta de Catalunya moltes vegades té moltes més opcions. No vol dir que sigui 100% així, perquè hi ha gent de tota mena, però és veritat. Aleshores, tu pots parlar un català absolutament popular i correcte sense que sigui un català light. Doncs, aquí també hi ha una opció
pròpia, una ideologia pròpia. Sí o no? Vull dir, vosaltres, quan us trobeu, per exemple, paraules que aquí a Barcelona ja no s'utilitzen gaire, us considereu amb dret de fer-les servir? O hi ha editors que diuen, no, no, aquestes paraules ja no l'entén ningú. Home, també és una opció teva, no? Dir, no, doncs, no la fas servir ningú, doncs al revés la poso. A veure si la fan servir, si l'aprenen, no? Perquè és absolutament viva per a la resta de gent. O els dialectes, no? No, només serveix el barceloní o només serveix l'estàndard o també serveixen altres dialectes. Tu m'estàs burxant perquè expliqui allò... Home, jo us faig la pregunta a tots dos. És que l'Anna sap que hi va haver un cas molt pintoresc, que sempre explico perquè és molt il·lustratiu d'això, que és el... Clar, que sempre els hi toca rebre els editors, pobres, però... tornant als títols, no? Amb això que dèiem de la tria, no? Jo... Clar, és que en això hi ha una confusió bastant, a mi em costa molt d'explicar-la i de fet en part del Catanyol l'he fet una mica per intentar explicar això, que és la confusió sobre el que és la llengua estàndard i la llengua popular, no? Com ara hi ha aquesta cosa estesa que es va estenent, que és que aquesta idea que parlar català bé consisteix a parlar complicat, no? Parlar amb coses que diuen el Telenotícies, però que el poble no, que la parla oral no reconeix, no? El títol, el cas d'aquest editor, el títol era, l'original italià era Bambini, no? Deia, Bambini non si sa niente, no? Llavors la meva proposta de traducció de títol era, va ser tan senzill com li ha fet qualsevol persona amb seny, no? De la canalla no se'n sap res, no? Fins i tot de la mainada hagués posat, si fos d'una altra banda. De la canalla no se'n sap res. A Barcelona es diu, almenys a casa meva es diu. L'editor, això ho va trobar, una concessió a la pagesia... Sí, jo també anava fent així, però com pot ser, era tan absurd. Sí, segons ell, a Barcelona això de canalla no s'entenia, no? I llavors, per sort, ho vam solucionar fent una escena que espero que algun dia ell escrigui les seves memòries, que va consistir a apuntar amb un full els dos títols i anar per l'editorial que la gent votés, no? Ell va badar, perquè clar... Jo li vaig proposar, fem una aquesta aquí a l'editorial mateix. I ell va badar, perquè clar, havíem d'haver sortit al carrer, a l'editorial. Clar, la gent més o menys ha anat a estudi i tothom, qui més que menys, una mica de senderi, però si haguéssim sortit al carrer jo no sé què hauria passat amb aquesta canalla. En fi, per això, dit això, no hem d'oblidar que ens movem sempre en el marc de literatura i en el meu cas d'una determinada literatura. És a dir, jo puc fer militància pel català col·loquial, que repeteixo, fiqueu-vos-ho molt bé al cap, no és el TV3enc. No és què? El TV3enc. Sempre que l'autor m'ho permeti. Clar, quan tradueixo un Saviano, per exemple, que és un periodista que a més escriu, no sé si l'heu llegit, però no té una prosa, podríem dir-ne, gaire literària, gaire fluida, doncs clar, no tens gaire pilota per tocar, no? En canvi, autors com en Camilleri ho permeten molt. Llavors sí, jo en aquest cas la meva opció és molt, diguem-ne, decidida, sovint massa, perquè hi ha gent que diu que troba que estiro massa, però jo, per exemple, estic a favor dels neologismes sempre que, no els neologismes, no el xenisme, sinó els propis, sempre que responguin a les lleis pròpies de l'idioma. És a dir, per exemple, la trastocadura, no? O sigui, deixa l'aquest que porta molta trastocadura, ¿vale? O el guripa, adaptacions de llenguatge popular, no? La fraseologia, no? Per exemple, no sé, aquí em vaig apuntar quatre coses del que estic fent ara. Baixar de l'hort, per exemple, que si dit així pot semblar una obvietat, però segons que llegeixis no ho veus, perquè com la fraseologia i el refrany és un dels camps que s'estan reduint més, sembla, el repertori se'n redueix i llavors trobes coses, en general, escriptures molt més empobridores. No? Jo entenc que això és el que deia l'Anna. O, per exemple, variants formals agramaticals, com per exemple aglutinacions com aviam, aviam, en segons quins casos, clar, naturalment ha de ser un diàleg, ha de parlar un personatge, no pot ser així a pèl, no? Fer sempre, o sempre que es pugui, la concordança de participi, que és una altra cosa que ens barallem, llavors és que Barcelona no fan concordar, no diuen ja l'hagués feta, sinó ja l'hagués fet, jo la faig, i a més els barcelonins si no la fan la poden aprendre, O sigui, ja ho veieu en aquest sentit, no? I llavors tinc un exemple clamorós, però que em guardo per després si voleu, d'efectes secundaris de prendre aquests riscos o problemes, dit a la manera del... Com es deia aquell que has dit abans? El que traduïa el... Benuti. Els problemes del Benuti, això.
Jo sóc barcelonina, o sigui, sóc culpable totalment de tot. Però jo trobo... Bueno, jo no tinc problemes, no és que no tingui problemes, que no tradueixo llibres de gaire dialectes i tal, tradueixo l'anglès normalment. I jo faig servir la llengua que tinc. No tinc la sensació de dir ara aquest el farem la llengua amb una llengua més alta, més baixa. O sigui, faig servir la llengua que tinc i la que em demana l'original que faci servir. O sigui, no tinc gaire... El que també trobo, sempre he pensat que el dia que els mallorquins es posin a traduir, se'ns ha acabat la feina, perquè trobo que ho fan, que és molt ric el mallorquí, trobo jo. Però evidentment el que... N'hi ha que estan contents, eh? Sí, és que sempre que llegeixo, per exemple, les traduccions del Gabriel de la Santíssima Trinitat, Sant Pol. Sant Pol. Són boníssims. És que m'agrada dir la Santíssima Trinitat. Tot, s'ha de dir tot. Però són boníssims. Que són si no molt bones, no? Té una riquesa de paraules que tu passes molt bé llegint. Una riquesa de paraules, de cultura, de tot. De tot, sí, no? I ens dona tot 300 voltes. Tot, no? Sense necessitat, diguéssim, de que l'autor utilitzi un dialecte o no. Jo no ho he dit en aquest sentit només, sinó... el registre que ell utilitza evidentment condiciona el registre que nosaltres utilitzem, més culte o menys. Jo, permeteu-me que també m'hi fiqui, encara que no em toqui, però jo vaig ser especialment feliç el dia que m'han fet traduir una cosa del segle XVI i vaig dir, ara podré posar tots els ans, car... O sigui, vaig fer una llista i ara els podré colar tots. Vull dir, esclar, no és només... que tu vulguis, evidentment que ell t'ho permeti, però si t'ho permet et dona l'excusa, sí, sí, vinga, sí. Home, no, evidentment que jo no parlo dient ans. No? Clar. En fi, justament, continuant, amb el tema de la llengua, a mi m'indigna molt, però també és personal, no sé vosaltres, hi ha editors que troben que s'ha de facilitar la lectura, tant, o sigui, no que sigui fluid, sinó que ja no és que no es pugui dir ans, és que no es pot dir ni mil coses, no? Que s'han de dir pràcticament barbarismes, perquè no és que la gent, si no ho entendran. Torno a Vilanova, va venir un any en Desclot, i deia, em tradueixo poesia per nens, i els editors deuen pensar que els nens són burros, perquè em fan posar un català que no és, no? Això encara existeix, això continua existint, editorials que diuen, no, això no m'ho gastis, no, això no... Llavors... Considereu també que això és perquè troben que la gent és curta, que el lector és curt, o sigui, per mi és un insult. No, jo escric així, si l'autor té aquest nivell, la traducció ha de tenir aquest nivell, no es pot rebaixar simplement perquè tu ho dius. Moltes vegades no és l'editor, sinó el corrector, no? Hi ha correctors, que els correctors tenen manies també, com suposo que com tots, i sí, moltes vegades t'eliminen... Bueno, però el corrector tu sempre li pots dir no, això no ho vull. Sempre. Encara tens... Sí. Una miqueta. T'hi has trobat? No t'hi has trobat mai? Fas el que vols. No, és que els editors, no sé com dir-ho, estan una mica lluny de la literatura. És a dir, ells, jo ho dic com a caricatura, però és veritat, molt subclara, diem ells, els editors, com si pobres fossin un exèrcit de capitalistes només per mirar d'allò. N'hi ha totes menes i, de fet, com més petits són, segurament més literaris, per dir-ho així. Però la meva experiència em demostra que ells miren una altra cosa i el contingut tant se els hi enfum. A mi en aquest cas que em va passar és bastant il·lustratiu, perquè a més és molt recent i bastant desagradable, perquè jo traduïa, ho he dit abans, tradueixo de l'italià i dels dialectes meridionals i no tradueixo mai del castellà. I llavors l'any passat, o fa un any i mig, per fer un favor a una persona vaig fer una excepció, i llavors vaig acceptar de traduir una cosa que semblava ser un guió, era obra d'un actor del país, que surt per la tele, i que havia escrit una cosa. Semblava un guió, perquè era molt... Jo vaig tenir l'impressió que era un guió rebutjat, perquè era molt, molt, molt viure, pràcticament tot parlat, perquè sí, l'havia escrit en castellà, i llavors l'editorial li volia publicar en català, perquè havia de ser un gran èxit. No? Llavors, el fet era que eren les seves memòries de jove, no? Per tant, imagineu-vos un fill de la immigració als anys 70 allà de la Nou Barris, era un castellà molt, molt col·loquial, o sigui, ple d'argot juvenil d'aquella època, no? Llavors vaig fer la meva versió, el vaig avisar i li vaig dir alerta perquè al principi et semblarà
el decalatge serà una mica violent, perquè clar, tu no hi reconeixeràs la teva infantesa aquí, però és que és normal, perquè estàs fent una operació, de fet és el que dèiem abans, és una operació, un canvi cultural bastant, bastant, el vaig avisar, espera't a veure, diguéssim, fins que això t'entri i tu hi reconeguis no la teva adolescència, sinó una coherència de personatge literari. No? Total, això va passar pel corrector i es va publicar. Ningú em va dir res, de fet, normalment em va dir, com que això era un altre editorial, doncs bueno, es van descuidar d'avisar-me. Quan em va arribar a casa, això que en diuen els exemplars justificatius, que no sé per què es diuen justificatius, perquè a més se n'havien dos, els garrepes, l'obro i a la segona pàgina em vaig desmaiar, o sigui, literalment em vaig desmaiar. Allò era Catanyol en estat pur. És a dir, la gènesi del meu diccionariet està en aquell desmai, perquè jo em vaig horroritzar, bueno, tot el que us podeu imaginar, no cal que us el reciti, però tot el que jo havia posat cardà era follar, tot el que havia posat cigala era polla, tot el que havia posat estar dret era estar de peu, i etc. O sigui, una llista interminable. En fi, el cas és que, i amb això arribo a l'editor, jo em vaig indignar tant que vaig trucar a l'editora, era una editora també, i llavors vaig demanar una reunió, la llibreria estava publicada, els hi vaig dir, què fem? Perquè clar, aquí surt el meu nom, jo estic fent un diccionariet de Catanyol i clar, em sortirà el Lluís Ripoll, el Víctor Ripoll, perdó, del Temps, i em dirà, mira aquest pàjaro, pam, i fotrà 400 setmanes. I llavors ella em va dir, clar, bueno, això és una pife que feia, i vaig dir, sí, els va suggerir de publicar una noteta on, inventant-se la clàssica excusa d'error tècnic, allò que es fa, no? per un error tècnic, doncs l'original no és el que toca tal i qual, i l'editora va dir no. No, perquè això seria com reconèixer un error humà. Clar, era un error humà. Eren molts errors humans. Total, que em va dir que no, i llavors jo vaig dir, bé, llavors, sàpigues que jo sí que faré públic que això que s'ha publicat no és l'original que vaig enviar jo. Llavors ho vaig fer públic en forma d'article, us l'ensenyo també perquè era tan indignat que mireu quin llençolot que vaig escriure. Això és seu, és Catanyol, per res em desagrada, això és Catanyol, és meu, el to era aquest. Bé, i les conseqüències, quines van ser? Per això dic que l'editor, en lloc de seure's a mirar si realment això estava justificat, que és una carregada bastant violenta, si això està justificat, el que va fer va ser decidir que jo era l'enemic públic de l'editorial i llavors em va retirar la paraula. I des d'aleshores ençà, com que ara les editorials estan agrupades, quan jo vaig a la meva, a l'altre fet de les meves coses, i passo per aquell despatx, he de canviar la cara perquè sé que si surt l'editora mirarà malament, i he d'estar preparat per mirar-la malament també. Perquè ara som enemics, no? Però no ets l'únic, perquè l'altre dia en el diari El Núvol també surt... El diari El Núvol? No ho sé, ara no me'n recordo. Sortia en Formosa, paraules d'en Formosa, sí, feia la crítica del diari que ha sortit de les teves miralles, que explicava que li havia passat exactament això, no? Que havia fet una traducció, que l'havien retocat i que ell havia hagut d'acabar dient que aquella traducció no hi sortís el seu nom, que ell no volia sortir, que allò no ho havia escrit. I en Formosa deia, jo he viscut experiències semblants, o sigui, que això passa, que tu escrius en un català, diguéssim, normal, o que hauria de ser normal, o que per mi és normal, i ells no el volen. Doncs, si això no és ideologia, oi? Jo no sé què és. La part, diguéssim, la part seriosa de l'assumpte aquest és la qüestió de l'autoria, és a dir, de qui és el text, no? De qui era aquell text que el corrector va revisar i va fer malbé, digue'l. No, el corrector va fer bé, no va ser el corrector, va ser l'autor. És a dir, jo el vaig enviar, el corrector el va corregir, me'l van tornar, perquè tant l'autor com el traductor tenen dret a revisar, tu ja ho saps, el pas del corrector, i després, per comptes d'enviar-ho a imprimir, que és la que es fa sempre, en aquest cas, atenent el fet, que jo trobo sincerament una mica insòlid, però que el puc entendre, atenent el fet que l'autor és del país i se suposa, i dic se suposa entre moltíssimes cometes, que sap català, li van enviar amb ell perquè se'l mirés. I llavors, clar, aquí entra el conflicte de l'autoria. De qui és aquest text que l'autor està remenant? Seu o meu? És a dir, qui l'ha escrit? Clar, tots us adonareu de seguida que no, això no té una resposta fàcil, perquè clar, ell se'l considera seu, però les paraules les he posades jo. I llavors el dilema, en aquest cas, l'editora el va resoldre taxativament, considerant que l'autor tenia dret a fer el que volgués, com efectivament va fer, i després, en cas de conflicte, a posar-se naturalment de costat
de l'autor, que és el que tenia l'última paraula, però és que ni tan sols és seu, perquè és un refregit sobre una cosa d'una altra. Vull dir que és un dilema de mal resoldre. Això amb les traduccions castellà-català, o viceversa, passa bastant, no? Que l'autor es creu amo de la traducció. L'autor de l'original es creu amo de la traducció perquè sap l'idioma, no? Però això no hauria de passar, perquè no ho sap. Almenys aquest autor no en sap. No, jo trobo molt complicat, això. És com si en Camilleri em digués, tu envia'm el que li faré un cop d'ull, no? Hi ha una cosa que també volia res comentar, però una mica ja l'has dit quan dius això. Com ho has dit? No era sonat, era d'inventar-se paraules, no? De fer derivats correctes. La tocadura. Aquesta. Que una de les coses que jo crec que tenim el deure, no, potser no és el deure, però és l'opció de fer-ho, és ser creadors de llengua com a traductors. Perquè et trobes tota l'estona amb mil dificultats per resoldre, que no sempre pots resoldre amb el llenguatge que tens, però sí amb derivats correctament fets, que s'adaptin a les normes gramaticals, etcètera, etcètera, o adaptant proverbis que tu saps però que no s'adapten ben bé, llavors pots adaptar un proverbi que més sembla un proverbi però no acabi de ser-ho, no? Per tant, hi ha un dret a crear neologismes, a crear proverbis, a crear paraules, sempre respectant la llengua, el geni de la llengua, la manera de fer-ho. Ho feu i recorreu aquest... Us considereu un dret de recórrer-hi? Que no tens més remei, moltes vegades, no? Que no, més que un dret, perfecte. És que no tens més remei, perquè... L'obligació. Ni obligació, o sigui, no pot ser una altra cosa, no? No sé, ara me recordava ara d'un exemple que em va fer bastanta gràcia. Era una novel·la d'una jamaicana, en anglès, no? I hi havia una cosa que deia, i deia en anglès que hi havia dos bessons que s'assemblaven com dos llimones a l'arbre. Jo vaig trobar molt estrany. Jo vaig traduir com dos gotes d'aigua, no? S'assemblaven com dos gotes d'aigua. I aleshores un dia, fent un taller de traducció, que vaig posar aquell text, hi havia una anglesa que es va posar a riure quan va sentir això de dos llimones en un arbre. I bueno, que va dir, és que és ben bé com parlaria un jamaicà en el... O sigui, com... És la manera que diria un jamaicà a Anglaterra. Em va sorprendre bastant això. Vaig pensar, potser no ho havia d'haver canviat. Potser havia d'haver posat dos llimones en un arbre, que a mi em sonava molt estrany, però... És igual, també seria gràcia a nosaltres, no? No, també saber si per ells és normal o per ells és estrany. No? És complicat. Jo crec que és una de les grans dificultats nostres, no? Saber si allò que tu trobes estrany per un nadiu o per una que parli parlant d'aquell idioma també és estrany o no, no? O sigui, a quin grau tu has d'adaptar-ho o no? Jo tinc l'impressió que és un dret que, més que nostre, és un dret que té el lector, en el sentit que si el lector llegeix l'obra d'aquell autor, té dret a experimentar, parlem de traduccions, no? A experimentar les mateixes sensacions, les mateixes impressions, els mateixos efectes que el lector de l'obra original. Això és una banalitat, realment, però moltes vegades sembla que s'oblidi. No? Per exemple, aquest dret, que efectivament és més una obligació, si trobes un autor, repeteixo, com aquest meu tan creatiu, com en Camilleri, que una altra de les gracietes que té és inventar-se refranys, o cues de refranys. No? Clar, tu davant d'això, és que aquest dret l'has d'exercir per força, no pots decidir, no triar. Exemple, una expressió en italià, aquesta la faig, és molt fàcil, una expressió en italià, quan un no hi pinta res, es diu non avere né arte né parte. Non avere né arte né parte. És un recurs mnemonístic que tenen tots els idiomes i, per tant, molt efectiu i molt eficaç. En Camilleri, què fa? En un moment donat, un personatge diu se non hai né arte né parte, in politica giocati le carte. Mitjà silenitzat, eh? Sí? Se non hai né arte né parte, in politica giocati le carte. Aquí ja s'entén, hi ha una rima. Llavors, tu què fas? El lector de la teva versió ha de poder veure que aquí ha fet un rodolí. Sí? Pot ser una banalitat i pot ser estúpid, però si l'autor ho ha fet, tu no pots defugir aquesta responsabilitat. No pots fer, perdoneu que ara no sé qui és el col·lega, però és igual. No. Clar, llavors què fas davant d'això? No tens remei que crear, és que has d'inventar. Ara mateix podríem fer una prova i llavors cadascú que faci la seva, les llegim, i si som un parell de centenars, segurament sortirien com a mínim un centenar de versions diferents, allò que dèiem de la visibilitat o la invisibilitat del traductor. Si la traducció pogués ser realment del tot invisible, ens sortiria una sola versió, sortiria a tothom la mateixa. A mi em va sortir
Per exemple, ja em perdonareu perquè és bastant fluixet, si no ets ni carn ni peix, fes-te polític i creix. D'acord, hi ha dies més inspirats, però... D'aquests n'hi ha molts. En tot cas, la meva sorpresa va ser que la versió en castellana, en canvi, la versió en castellà, es van dir d'una altra manera, deia, si no tienes ni arte ni parte, juégate las cartas en política. Molt bé. És a dir, que no, va considerar que no tenia aquest dret. Mic poder. Clar, no ho sé, aviam, és una altra opció, però... Però és una opció relativament meritòria, perquè en altres llibres jo el que veig és que se la salten, perquè també és una opció de en castellà especialment, però bueno, perquè és el que potser jo puc controlar, diguéssim, altres no, però és quan hi ha una cosa que no sé què fer, m'ho salto. Ah, jo aquesta la trobo molt bèstia. Jo la trobo inadmissible, o sigui, no hi ha drets. Exactament. Gràcies a la Montserrat Bacardí, que també està per aquí, no sé on. Sí, mira, he conegut un article del Carles Cardó, que vas fer un article tu, que parla justament d'aquesta activitat necessària, d'aquesta obligació pràcticament d'enriquir la llengua, afegint-hi coses i per resoldre tots els problemes que ens trobem, no? I aleshores, en el títol d'aquest article parlava del turment i goig de traduir, que això abans n'hem parlat també, perquè quan et trobes en frases com aquesta que has dit tu, doncs, bueno, a l'assemblea amb tu mateix o amb els altres filòlegs, és un turment pensar com ho he de resoldre, però quan al final et surt una cosa més inspirada especialment, doncs, també és un goig immens, no? Perquè he posat el meu granet de sorra i he fet créixer una mica la llengua, no el polític, no? A mi em sembla que això és el que hem d'aspirar nosaltres, no? A poder fer créixer una mica, posar el nostre gra de sorra. És la meva ideologia. Jo crec que no queda més remei en traduint precisament una de les gràcies i les desgràcies, tot el turment i la joia. El turment i el goig, sí. És que clar, quan escrius el que saps escriure. Quan tradueixes, has d'escriure el que t'està dient que has d'escriure l'autor, no? Llavors, quasi sempre has d'ampliar El ventall de llengua, no sé. Jo crec que no tinc sensació de crear llengua. Ara crearé llengua, no? No, un cop deia abans el carnet, no som... No, però sí no que som... realment de vegades llegeixes alguna cosa que has traduït i dius, ostres, està ben resolt. No? Però el simple fet de poder fer derivats, com deia ell, no estàs fent cap cosa brillant ni cap cosa extraordinària, però estàs d'una certa manera que el lector que ho llegi digui, no, és que també puc jo crear els meus derivats mentre siguin amb els sufixos corresponents, i estàs donant també ales al que està llegint, a que pugui fer servir allò. No. A vegades ens diuen com que si estiguéssim molt tancats, no? Tenim aquestes possibilitats que surten al diccionari, però no, mentre tu ho facis bé, ets lliure, no? Si tu també li demostres que ets lliure però correcte, també estàs obrint portes en els que s'ho llegeixen. No? De vegades ja m'he trobat que és curiós que, per exemple, en el cas de la Munro, no? Ja que l'ha citat, que és una autora que en anglès jo trobo que escriu molt, molt pel Borocross, o sigui, té molt bones idees i jo crec que escriu molt ràpid i les llença allà. Per traduir-ho és espantós, o sigui, posa tanta cosa en un sol paràgraf que has de desfer-lo moltíssim, i en català jo crec que és molt més clar, però és que no puc... O sigui, és impossible posar-ho tan complicat com ho posa ella, no? Perquè com que ho has de treballar bastant per arribar a entendre, per arribar a saber com redactar-ho, jo crec que és més... que acaba sent molt més... La llengua és molt més treballada en català que en anglès, claríssimament, no? I no té remei, això. O sigui, és una mica una traïció, perquè ella realment escriu molt així, molt a raig, no? I en canvi jo no vegis com ho repasso. És... Jo vull fer una petita última comentari, que pràcticament és una pregunta precedent, que volent ser fidels a l'autor, volent que el català sigui fluid i que sigui invisible, etc., però quan l'autor escriu malament, tu què has de fer? O sigui, tens dret a canviar perquè la frase sigui fluida, o la poses tan antipàtica com la d'ella i llavors el lector que llegeixi digui, ostres, que mal traduït que està això. Sí, esclar que pots, perquè de totes maneres obrim el torn de preguntes. Parla en Joan Sallent, eh? Ja reconeixeu la veu. Gràcies. Jo penso que el primer que es deu haver de discernir, i no és fàcil de discernir, de vegades sí, però a vegades no, és
si l'autor ha escrit malament de manera deliberada o perquè no en sap més. Aquí estem. Si veiem clar que és perquè no en sap més i el traductor doncs resulta que Modesti part en sap més, jo penso que no s'ha de rebaixar escriure malament perquè l'autor... Llavors pots dir, oh, però li estàs fent un favor, bueno, sí, però d'altra banda no m'estaria fent un favor a mi mateix, perquè vull dir, si escric... Recto malament per un concepte de la fidelitat que a mi em sembla que és erroni, llavors vull dir, aviam, el traductor sempre paga els plats trencats, com l'exemple que posava el Pau, vull dir que si allò fos, si el teu nom ni fins i tot la teva intervenció no hagués existit, doncs allò hauria sigut una novel·la escrita pel, bueno, no diem el nom, pel lector, bueno... Que jo penso que el despropòsit d'entrada és que allò en català no ho escrivís ell. Fos quin fos el seu nivell de català o catanyol. O... Si vol posar de peu... I... Però esclar, això que dius, llavors la cosa va haver de fer un viatge estranyíssim que després de la teva traducció, que ell no el va satisfer, llavors ell hi va fer uns retocs, unes manipulacions, però que tampoc van convertir el resultat final en una obra seva. I en aquest sentit també, esclar... Si tu no haguessis demanat, vull dir que si vas demanar que retiressin el teu nom és perquè pel lector, hòstia, perquè està dient, qui ho ha traduït això? Clar, vull dir, i aleshores jo penso que això també enllaça, si dius, mira, jo aquest autor pot ser molt interessant, la història que m'explica, però em sembla que... És a dir, fins i tot sense tenir la capacitat de filar tan prim, de saber si tal frase en anglès, vull dir que anglès és la llengua de la qual jo tradueixo, és realment del tot, en fi, va a missa o no, davant d'aquesta inseguretat jo optaria clarament per escriure la frase bé o com la manera més correcta com jo, que jo bonament sigui capaç en català. Vull dir, no. Jo com a traductor penso que els traductors tenim el dret a no forçar-nos a escriure malament. Altra cosa és escriure de maneres peculiars, però escriure de manera inferior a la capacitat d'escriure que tenim, no ho sé. És que, fins i tot, de fet, és difícil escriure malament a posta. És com si, no sé si ho heu provat, però, per exemple, una prova molt fàcil que podeu fer tots és intentar fer faltes d'ortografia expressament. És molt més difícil del que sembla, perquè les que fas... normalment no te n'adones, per tant, han sortit, és fàcil. Jo aquest dilema el vaig tenir precisament, us he dit abans, amb en Saviano, que és un tio que escriu sobre un tema tan punyent que tots ens l'empassem sense adonar-nos que el mitjà és bastant deficient, és bastant fluixet. Vaig viure aquesta assemblea altre cop i vaig prendre, m'alegro que ho hagis dit, perquè també vaig prendre quasi inconscientment aquesta mateixa decisió, en el sentit de no sóc capaç de reproduir algunes coses que per mi eren defectes manifestos de sintaxi i d'expressió, fins i tot casos com me n'he apuntat un perquè em va fer rodar molt el cap, no? Una frase que no sé fins a quin punt és un error de quina mena és, no? La frase deia, l'original, una expressió catalana, perquè quan va estar aquí a Barcelona va fer aquell perill, llavors va tornar, una expressió catalana mi ha sempre colpito. Dos punts. Cuando c'è un'inondazione, la prima cosa que manca è l'acqua potabile. Algú l'ha sentit, aquesta expressió? Clar, i llavors, clar, vaig pensar que, clar, si tu trobes tal qual, el lector pensarà que et dius tot tu. O pensarà el traductor, saps? Llavors, la solució de compromís va ser rebaixar això d'expressió i llavors convertir-ho en a Catalunya vaig sentir dir una frase, que era aquesta, així era un mig camí, no quedava malament ni ell ni jo, no? Però, clar, el dilema és aquest. I si ho ha fet expressament perquè, pel que sigui, vol donar la idea que els catalans són rucs i que tenim expressions tan ximples com aquesta, no? Tenim possibilitat que algú faci alguna pregunta més? Tu el vols fer? Doncs vinga, l'Abel. Hola, jo sóc l'Abel Olit i us volia demanar la vostra opinió sobre un tema que va causar bastanta polèmica fa potser un parell d'anys o no sé exactament la temporalitat, però hi havia una obra de Mark Haddon que aquí es va dir El curiós incident del gos a mitjanit i en la seva traducció gallega hi va haver un conflicte bastant greu entre la traductora inicial que es deia Maria Raimondez, que va fer una opció doncs, que
una opció deliberadament d'un corrent de teoria de la traducció que dèiem abans, que tenia poques aplicacions pràctiques, etc. Ella ho va aplicar. I el que va fer va ser cada cop que sortia un substantiu en anglès que no se sabia, que es referia a una persona, que no se sabia si era home o dona, doncs, per exemple, bus driver, doncs ella traduïa la conductora de l'autobús, no? I cada cop que no se sabia si era home o dona, ella sistemàticament ho traduïa en femení. L'editorial es va horroritzar i van decidir no publicar aquesta traducció, sinó encarregar-ne una altra, que devia refer una mica la primera que hi havia, i van adduir doncs, que això en gallec no funcionava, el que fos, etc. I que no. I clar, la traductora deia, bueno, no funciona. Pots demostrar que aquí en aquesta frase bus driver és masculí, és un home, perquè no hi ha cap element textual que ens ho digui, no? I volia demanar-vos la vostra opinió sobre aquest conflicte, que es va resoldre publicant una traducció que ho feia tot en masculí, ja està, Si això no és ideologia, doncs mira. Tu que tradueixes de l'anglès, com t'ho fas? Jo crec que és bastanta trampa, fer això. En tot cas, si no vols, pots dir qui conduïa. Si no vols posar, o sigui, pots fer trampes de manera que no se sap, que no es noti tampoc en català si és home o dona, però em sembla que és trampa, vaja, que no, que trampa. Vull dir que és que el que vols és estar, és canviar el sistema, però jo crec que no ho faria, vaja, no ho faria segur. I, o si ho volgués fer, faria això, no? Qui conduïa i qui cada vegada posar de manera que no es noti. Però no sé què més dir, vull dir que em sembla... A mi això va passar amb un també un personatge que era un transvestit i que l'autor no volia que se sapigués si era home o dona, que tu t'anessis imaginant de mica en mica que era un transvestit. Per tant, com que jo estava posant articles personals, doncs li posava en bambinela o la bambinela, no? I també vaig estar una estona fins que vaig dir, bueno, és igual, m'afegeixo un adjectiu i li poso l'adorable bambinela o el que sigui, no me recordo si vaig posar adorable o què, no? Alguna cosa que deixés un article apòstrof que no se sapigués si era home o dona, perquè has de trobar una solució per poder, això, qui conduïa, no? Que no mullar-te o no posar tu una opció que ell no ha posat, no? Clar, és que és canviar l'original una mica, no? Si, clar, com pots demostrar que és un home o una dona, sí? No pots, sí, és un problema. Hi hauria hagut una opció que hauria estat demanar-li a l'autor, no? Si... Ja. Si era dels vius. Clar, si era dels vius. Era dels vius. Alguna altra pregunta? Sí. No és una pregunta, és una reflexió sobre el fet que el Pau havia dit abans sobre aquest escriptor o actor d'aquí. Jo sóc italiana i penso que el problema que hi ha aquí, que no hi ha en altre cap lloc del món, és aquest que teniu sempre aquesta influència del castellà. Per tant, com a mi a l'escola em van ensenyar això barbarisme, això l'altre barbarisme, jo ho tinc molt clar. I crec que fins i tot a vegades jo m'he de tancar la boca perquè la gent pel carrer o em parlo amb amics o el que sigui i diuen barbarismes i per tant jo dic barbarisme i dic, no ho diguis que pobret, a mi em sap greu, no? És com una italiana que corregeix un català. I crec que això no passa en cap lloc del món i potser si aquesta llengua de veritat fos, escurés, com diu el Pau, aleshores ja un cas com aquest ja no passaria. I a més, una altra cosa, que el Pau tradueix italià i pràcticament el Camilleri no sap com tradueix el Pau. I tots els autors estrangers no poden saber, a menys que no coneguin la llengua, o sigui, si el Camilleri coneixés el català, aleshores sí que podria dir alguna cosa. Però en aquest cas és l'habilitat del traductor de poder restituir el sentit, no? d'aquell refrany o del que sigui, o el joc de paraula que va dir ell abans. Ja està. Gràcies. Algú vol dir una altra cosa? Sí. Mira, ui.
Per mi sí, eh? Era perquè... No pot ser. Ningú. Un moment, eh? Tenim el cafè i si no ens quedem sense, o sigui, feu les preguntes en privat a la persona que els vulgueu fer. Tenim la pausa cafè baix. Mira, que portava els cafès, eh? Un moment, només això, que tenim la pausa cafè baix al pati, no aquí fora, a baix al pati. Gràcies. Bueno, molt bé, una pregunta, Rosa. La gent ja sap que és un ajustador? La gent ja ho sap que és un ajustador? No, s'ha fet l'opció, si no ho fes... Dic perquè, esclar, igual no... Comento molt breument que és la producte justa de tot això, no? El mil, que serà el directe de l'Ebre, perquè és nàcia el mil, i després d'octubre, a base de... O diu, sé, diguin a com ells, però dic, entre tots els caixos fa uns tres sessions. És molt important, sobretot, perquè som primers sales. Som primers sales que parlen de la gent. La gent, això és fàcil, la gent interessa, punyeta. La idea, això que és un tot, també. I de mi. Això que és un tot, això. Bé, reprenem l'activitat del seminari, si us sembla bé. Bon dia a totes i a tots. Soc Rosa Gos, de la Universitat Jaume I de Castelló, i volia agrair a l'AELC l'haver-nos acollit en aquesta seu i també donar les gràcies perquè, tot i que el seminari es diu La traducció a Catalunya, des de fa uns anys també col·labora la Universitat Jaume I i per a nosaltres és un plaer poder, de tant en tant, una vegada a l'any, encara que siga, poder pujar a Barcelona, a Vilanova, on vinc a ver, i estar amb vosaltres una estoneta. En el marc del seminari, que enguany es dedica a traducció i autoria, nosaltres farem una sessió que, tot i que està posada com una taula redona, podríem utilitzar un hiperònim i posar que és una sessió. Perquè no sé ben bé què eixirà, però segur que serà de... En fi, que us agradarà, perquè tenim ací a tres persones que es poden ajudar a fer tasteig per a parlar-nos del problema dels autors, dels traductors, de quina obra s'ha de considerar com original o no. En diferents modalitats anirem del camp de la literària passant també pel camp de l'audiovisual. Perquè volíem també mostrar això, la diversitat en l'ampli sentit de la paraula. Bé, com vos he dit, en la taula tenim la possibilitat de tastar algunes de les relacions entre autor i traductor, entre text i autor i traductor, entre traductor, text, autor i destinatari, a través de textos i modalitats ben diferents, que, ja veureu, van des del problema de les llengües maternes, traduir entre llengües maternes, fins a la traducció dels clàssics. La diversitat, o aquesta diversitat, òbviament, comporta diversitat de plantejaments, de tècniques utilitzades i també de solucions. El traductor no sempre tradueix a soles amb el seu text i mai ho fa per a un únic destinatari. En aquest sentit, trobar l'equilibri, la justa via mèdia, podríem dir-ne, entre tots els factors que intervenen en aquest acte de comunicació, que és la traducció, un acte de comunicació ben especial i meravellós també, aquest és el repte al qual ens enfrontem cada dia
bé sia com a estudiants, molts de vosaltres, dels que empleneu aquesta sala avui, i també dels professionals. Per a il·lustrar algunes d'aquestes relacions entre autors i traductors, comptem amb tres experts al qual jo crec que els unís l'estima per la llengua i la passió per la traducció, o potser la passió per la llengua i l'estima per la traducció, o potser totes dues coses de forma en les combinacions que us agrada més. En primer lloc, m'agradaria presentar-vos a Pau Joan Hernández. És novel·lista, poeta, traductor i també crític literari. Com a traductor ha publicat al voltant de 170 llibres i és col·laborador habitual del Festival Internacional de Poesia de Barcelona i del Festival Internacional de Trobadors i Joglars de Granollers. Ell és traductor de poetes gallecs, bascos, i ha obtingut diversos guardons i premis i també ha figurat dues vegades a les llistes d'honor de l'International Board on Books for Young People, com a traductor, en aquest cas, del francès i del gallec. Després tinc a la meva dreta a Lluís Comés Llarderiu. Lluís és traductor literari des dels anys 80, principis dels 80. Ha traduït una vintena de llibres, La dama de blanc, La pedra lunar de Wilkie Collins i L'alcalde de Casterbridge, de Thomas Hardy. És traductor, és ajustador, ara ells ens explicarà la diferència entre què és traduir i què és ajustar. És lletrista audiovisual i té més de 500 obres traduïdes, com per exemple les sagues de Harry Potter, El senyor dels anells, Hamlet, Tintín, etc. També és professor del màster d'audiovisual de la Universitat Autònoma de Barcelona i també de la Pompeu Fabra. Bé, i finalment, comptem avui, i és un plaer per a nosaltres, amb la presència de Joan Francesc Mira. És valencià del Cap i Casal, València ciutat. Com tots vosaltres ja sabeu, és escriptor, és assagista, traductor, antropòleg, helenista, i és un dels referents centrals del nostre país i cadascú que faci començar i acabar el país a on li vinga de gust. Entre les seues nombroses obres destaquen l'assaig Crítica de la nació pura, les novel·les Viatge al final del fred, Els treballs perduts, Borja Papa, Purgatori, El professor d'història. I entre les seues traduccions destaquen molt especialment La divina comèdia, amb la qual alguns comentaris de la qual ens obsequiarà avui, de Dante Alighieri, els Evangelis i també l'Odissea. Compta amb una llista tan gran de premis que els l'estalviarem. Retallarem, que com està de moda, també retallarem nosaltres. Però, per exemple, perquè us feu una miqueta la composició del lloc, des de la Creu de Sant Jordi fins al Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, passant, per exemple, per la medalla d'or de la ciutat de Florència, que em consta que li té un especial carinyo, que diem nosaltres per allà. Bé, tots tres fan realitat, en cada projecte que enceten, aquella frase que a mi tant m'agrada recordar sempre que tinc ocasió, del nostre estimat Joaquim Mallafré. És una frase que redimís un poc la traducció, parlant de l'infern de Dante, per exemple, que redimís un poc la traducció i els seus artífexs, de l'infern en el qual alguns l'endinsen de tant en tant i durant segles i segles. La frase és traduir, no és trair, sinó triar. Aquest matí hem parlat de l'elecció del traductor com a centre un poc del que fem cada dia. Perquè què fem si no els traductors dia a dia, any rere any i fins on es dicen? Nosaltres farem, bueno, hem fet un disseny de la sessió a través d'unes preguntes que, perquè nosaltres hem, durant aquest temps de preparació hem tingut converses, unes llargues converses per correu electrònic, i hem vist que n'hi havia una sèrie d'aspectes, alguns potser més polèmics, que calia avui posar damunt la taula per també completar un poquet les altres dues sessions anteriors. En primer lloc, a mi m'agradaria adreçar-me a Pau Joan Hernández i a partir de l'experiència que ell té com a traductor, m'agradaria que ens comentara tots una miqueta els problemes que a ell li comporten quan ha de traduir obres autotraduïdes.
que ens expliqui un poquet ell el concepte i a veure què és el que fa. Molt bé, gràcies. Jo amb això de l'autotraducció, aquí sí que vinc a parlar únicament com a traductor de l'euskera. Els problemes d'autotraducció com a traductor del francès o del gallec no me'ls trobo tant, per sort. La qüestió, el motiu pel que estic en aquesta taula és un seguit d'articles que vaig publicar en diferents mitjans sobre el tema aquest, i la idea va venir a través d'un treball de doctorat d'un alumne de la Universitat del País Basc, Elisabete Manterola, que feia un estudi sobre les traduccions de novel·les basques a l'estranger, centrant-se sobretot en Bernardo Achaga, i va descobrir tres coses que li van cridar molt l'atenció. La primera era que les traduccions estrangeres de Bernardo Achaga eren totes indirectes. S'havien fet a partir de la traducció castellana i en algun cas de la traducció francesa, per desig express d'Achaga. La segona era més sorprenent, era que entre aquestes traduccions de traduccions i les seves traduccions de partida i l'original basc hi havia diferències, i diferències importants, d'estructura, de temes, ja ho detallarem després. Aquesta va ser la segona sorpresa, de que si llegies Achaga en basc i el llegies en castellà, no estaves llegint el mateix, hi havia diferències. La tercera va ser la que li va portar a fer-me la consulta i demanar-me explicacions, era que va descobrir que hi havia un traductor català friqui de la cultura basca que produïa unes traduccions que no eren ni una cosa ni l'altra. I clar, em va posar un correu electrònic, el primer una mica que em dient, escolta, va, explica'm això que no s'entén. Vam tenir un seguit de converses i a partir d'aquí això em va portar a reflexionar sobre el tema aquest. Abans de veure què fa el traductor davant d'un cas com aquest, de l'autotraducció que s'autotraeix, aniré una mica als orígens per explicar el per què existeixen aquestes autotraduccions. Hi ha un motiu lingüístic, que suposo que tots vostès ja s'imaginaran, i un altre, diguem-ne, de pràctic. El lingüístic, jo no sé si dels presents n'hi ha gaires que parlin euskera, però s'hauria d'aclarir que abans el Joan Sallent parlava de la maledicció babèlica. Això al País Basc també hi és, perquè la humanitat, des del punt de vista lingüístic, es divideix en dos grups. Euskaldunak, que són els que parlen basc, i Erdaldunak, que són els que parlen qualsevol altra cosa. No és original, però clar, això quan ho feien els romans quedava molt bé. Quan ho fa una llengua que està en un raconet de món, queda raro. Però això cal en la llengua, i cal en la llengua de tal manera que per traduir hi ha dos verbs que volen dir traduir, un d'antic i un de modern. El modern, que és el que es fa servir, és itzuli. Itzuli vol dir traduir, vol dir retornar, vol dir anar cap a una cosa, i el traductor doncs és l'itzutzaile, com sabreu, ni que sigui pels noms de les associacions. L'altre verb, l'antic, que no es fa servir tant, és erdaratu, passar a erdara, passar a les coses que parlen allà fora. Vindria a ser, es podria traduir per romanitzar. Els traductors bascos ho utilitzen en el sentit de romanitzar. I això què vol dir? Clar, les paraules sempre tenen un significat, diguem-ne, subconscient. Què vol dir això? Doncs que en el moment que jo surto i me'n vaig cap a l'erdara, doncs tant és francès com castellà, com català, com xino. Són les coses que parlen allà fora i ja s'ho fotran. Per tant, està justificat que m'autotradueixi. A més, és comprensible que igual si m'han de traduir el suec, doncs home, de suecs que parlin basc i que a més siguin traductors literaris, igual no n'hi ha gaires. Igual no, de catalans tampoc, de fet durant una bona colla d'anys era l'únic, però bueno. Per tant, l'autotraducció està justificada en aquest sentit.
Autobús parteix de la base que no trobarà traductors estrangers. I què passa aleshores quan apareix doncs, un traductor d'una quarta llengua que coneix la llengua, que, bueno, que llegeix la llengua, jo parlar parlo molt malament, els que sàpiguen euskera s'imaginaran el problema que tinc amb els verbs. Ja està tot dit. Una vegada vaig escriure un article que el traductor que no s'hagi barallat mai amb un nor, nor i nor que en subjuntiu no sap el que és patir. Les taules de verbs s'assemblen bastant a taules de logaritmes, per entendre'ns. Jo tinc l'obligació, com a traductor, i això és un tema que ha sortit recurrentment a les altres taules, de ser fidel al text. Tinc dos textos. Tinc una xaga en euskera, text teòricament de partida, tinc una xaga en castellà, doncs, també teòricament de partida. Tinc un autor, José Bairazu, o sigui, quan exerceix com a José Bairazu i no com a Bernat Ratxaga, que em diu que no, que tradueixi del castellà, que no em compliqui la vida. I jo tinc la sensació que he de ser fidel als dos textos i m'agrada complicar-me la vida, què vols que es digui? Per tant, opto per la tercera via, intentar ser fidel a tota l'hora. La primera vegada que li vaig plantejar això a un editor va dir que m'estava complicant massa la vida. Els resultats com a traducció tenen uns... Bueno, vaig trobar que, en contra tot pronòstic, Atxaga va estar entusiasmat amb la idea. Altres autors que hi han vingut després, com Kirmen Uribe, com Unai Lorriaga, els hi ha agradat molt la idea. I el resultat final de tot això és, senyores i senyors, que en català tenim unes versions d'un seguit de novel·listes bascos que no existeixen en cap altra llengua. Perquè en les altres llengües hi ha la traducció d'una versió o d'una altra, però no de les dues alhora. La màxima expressió d'això seria un llibre concret, aquest, un traductor a París i altres relats, que aquest llibre només existeix en català, perquè és un recull de diversos contes que van aparèixer en diferents revistes, diaris, en català, en català, en castellà, en euskera, i que es va plegar en forma de llibre i que només està en català. He dit que hi ha uns motius lingüístics i uns motius pràctics. En què consisteixen aquests canvis? Estic dient, hi ha diferències entre la traducció i l'original. Què són aquestes diferències? En primer lloc, tenim unes diferències literàries, perquè qualsevol autor que s'autotradueixi, i això qualsevol que ho hagi fet ho sap, té la temptació de no traduir-se, sinó de reescriure's, retocar, si ha passat un temps entre original i traducció, doncs bé, doncs fas canvis, això et pot afectar moltíssimes coses, des del llenguatge fins a la simple estructura. En un llibre, per si hi ha un llibre molt conegut, o Abacoac, l'ordre dels contes és completament diferent en el llibre en euskera i en el llibre que va sortir en castellà. Amb un llibre com Bilbao, New York, Bilbao, de Kirmen Uribe, l'estructura narrativa és diferent. Per què? Per això, perquè hi ha un reescriure's, hi ha unes ganes de anar més enllà, anem a millorar aquest text ara que el fem, i aquest text millorat serà el que ens donarà pas a passar cap a les altres llengües. També hi ha un motiu de contingut. Hi ha la sensació que hi ha temes que són difícils de tractar i que si els tracto en erdara, sobretot en erdara castellà, igual algú em mira malament. Són quan es parla d'allò que diuen el conflicte basc. I quan ens trobem amb novel·les com Zeroriek, Aquells cels, o sobretot Gizona bere bakardadean, L'home sol, la primera traducció que vaig fer de l'euskera, això pesa molt. I hi ha un punt, m'atreviria a dir, d'autocensura, de compte que en castellà hi ha coses que no es poden dir, o en tot cas no es poden publicar. He explicat això més o menys, centrant-me en Atxaga, etcètera, etcètera. Què es perd amb això? O sigui, si jo tradueixo, si jo faig cas a l'autor, faig cas a l'editor i faig cas a tothom,
un d'aquests articles que vaig publicar es deia Bernardo Echaga i la desobediència del traductor, perquè em vaig passar pel forro totes les recomanacions que m'havien fet. Què es perd si fas cas? Doncs hi ha un empobriment del llenguatge, hi ha una pèrdua de moltes coses que abans a la taula rodona d'abans ha sortit molt, hi ha molt gir lingüístic, més en una llengua com l'euskara que té una fragmentació dialectal important, hi ha tot un seguit de girs i tal que en Ardara es perden i que em ve de gust, quan tradueixo de l'euskera, introduir i mantenir. Un exemple en això seria una novel·la com Babilònia, de Jean-Marie Rigoyen, que vaig publicar a Bromera, en què cada personatge parla una variant dialectal diferent. I això, en la versió castellana, de la qual jo en teoria estava traduint, es perdia, en la versió catalana ho vaig intentar mantenint fent un joc, fent un toc, un regust. No era fer una cosa molt costumista, perquè la novel·la és costumista i quedaria raro, sinó donar aquest toc, aquesta miqueta. I això pot ajudar, seria l'altra pregunta, no? Diu, noi, estàs traduint d'un idioma que només el saps tu en aquest país, doncs, mama, si t'ho posen en castellà potser et simplifiquen una mica la vida. Sí, en determinats casos, si tens doncs, un autor que escriu amb una variant dialectal molt concreta que no trobaràs a cap diccionari i que tu et desconcerta, doncs home, tenir la traducció ni que sigui com a diccionari et serveix. Això seria el cas, sobretot, d'una persona que molts d'aquí coneixem i estimem dels galeusques, que és la poetessa Itxaro Borda, que ella és d'Iparraldes, ella és d'Euskadi Nord, i ella parla un soletí que, francament, en les seves pròpies paraules, la primera vegada que vaig traduir poemes seus va ser dir-me no, si no m'entendràs. I llavors em va proporcionar doncs, unes traduccions al francès, com entre una cosa i l'altra, doncs en vam sortir. I finalment, si podries posar-nos algun exemple. A veure, exemples, és una mica... Podries tu parlar d'un fragment de Bernardo Echaga? Bernardo Echaga, per exemple, en Zero Oriec, en aquells cels, els llibres no comencen igual. Quan li vaig dir a l'editor, quan em va proposar la traducció, va dir, doncs escolta, ho hem de traduir de l'euskera del castellà. Va dir, és el mateix. Dic, no, no és el mateix, agafa't el castellà. I vaig agafar el basc, vaig fer la traducció tal com era, i passada mitja pàgina em va dir, però és el mateix llibre? Perquè en la versió basca i catalana comença fent una descripció de la protagonista doncs, a l'estació d'autobusos de Barcelona, abans de marxar cap al País Basc. La protagonista és, aquí seria una qüestió de, diguem-ne, una activista política, en castellà se'n diuen terroristes, que s'està reinserint a la societat i que va en autobús, fa el viatge de Barcelona cap al País Basc amb un policia que la segueix. Doncs bé, el basc comença amb la descripció de l'estació del nord. El castellà no comença allà. Podeu agafar, és que, senzillament, és una altra història, no comença de la mateixa manera. I com això de vegades són cosetes de matís, no et sabria posar més exemples concrets, però a veure, hi són. Finalment, una coseta. Abans la Belolit ha comentat el gènere. Deia que en quins casos l'autotraducció ens pot ajudar. L'euskera ja sabeu que no té gènere. Si penseu una mica, el gènere no serveix per res. O sigui, aquí estem fent una taula rodona. Una taula rodona. Tres femenins en una frase que no serveixen per res, perquè què té de femení una taula, no? Això, si ho penses en romans, ho trobes natural. Si ho penses en euskera, queda raro. Imagineu-vos una cosa que a mi em va passar i em pensava que no podia passar. Aquest llibre, en Kiki vol xocolata, Kiki Kokonai Du, d'en Chilicu. En Chilicu és un autor de llibre infantil i també és contacontes i cantant i tal, és un personatge aquells polifacètic.
Imagineu-vos què passa amb un llibre infantil narrat en primera persona en què no surt el nom del protagonista i tu fas tota la traducció i no saps si és un nen o una nena. En euskera és una tonteria, tant és que sigui un nen com una nena. En romans tens marques de gènere que has d'anar posant a tot arreu que fas. Doncs aquí sí que necessites, en aquest cas no va ser autotraducció, va ser trucar a l'autor i dir: Jesús Mari, és nen o nena? Em va dir nena, diu, vale, d'acord, fem... Perquè a més, aquí hi havia una conya afegida, que en l'edició original que va fer el Carl, les il·lustracions també eren del Joaquim Michelena. Vaig pensar, bueno, mira les il·lustracions i es veurà si és un nen i una nena. Doncs no, aconsegueix fer una il·lustració tan neutra que tant pot ser un nen com una nena. I fixeu-vos com de vegades els grans problemes de traducció poden ser per una bestiesa com aquesta. Em direu que realment en la llengua original no importa. En la llengua de destí no hauria d'importar, perquè en un llibre infantil, de fet que sigui nen o nena... Home, sí, clar, Maria Sunlanda, que sempre toca temes de gènere, sí, però ja no tens aquest problema perquè t'ho especifica. Com et pots trobar amb això d'haver de recórrer, no l'autotraducció, sinó demanar auxili a l'autor per una cosa tan, tan elemental? I ja està, així he explicat els meus problemes. I ara, en una estoneta, també ens agradaria que ens parlares dels problemes que representa per a tu com a traductor quan et trobes que hi ha traductors que produeixen textos que es fan passar per originals. Bé, jo vaig publicar fa temps un article que es deia una ocupació mesquina, parlant de la feina de traductor. La versió original de l'article es deia una ocupació miserable, però em vaig autocensurar, vaig dir, deixeu-ho en mesquina, no siguis tan bèstia. Explicava misèries de la professió, i entre elles aquesta, que bueno, suposo que aquí els presents ja ho sabem tots, però la gent que no es dedica al món de la traducció no ho coneix, que hi ha tot un seguit d'autors, en el cas que jo m'he trobat gairebé majoritàriament, autors en llengua castellana que viuen a Catalunya, i que per diferents motius, bàsicament per poder demanar subvencions autonòmiques, doncs fan veure que són autors en llengua catalana. I passen a ser reconeguts en llengua catalana i tenen al darrere doncs un traductor que fa de negre literari, diguem les coses pel seu nom, que acaba produint doncs un text molt curiós, perquè com et passen aquests originals en castellà, fets per una persona que en realitat no hauria d'escriure en castellà perquè no domina la llengua, tu fas la teva traducció, com deia abans el Pau, doncs arreglant cosetes, i resulta que una bona traducció passa per un original, mentre que l'original passa per una mala traducció. És còmic. Jo aquí deia que si parléssim de la moral, jo ho he fet, he fet aquest tipus de traducció, he fet de negre un munt de vegades. Si anéssim a contar el que és la moral de la cosa, no? qui té un paper més repugnant, l'autor, l'editor, el traductor, jo crec que és el traductor que bé, per posar un plat a taula ens hem de prestar a coses tan, tan fastigoses com aquesta. No? A mi em fa pensar en aquells anuncis dels bordells quan posen sí a tot. Bé, trobo que a la pràctica fins i tot les prostitutes tenen els seus límits i nosaltres ho hauríem de tenir, però noi, hem de mantenir fills, hipoteques, i en el meu cas un dels fills és adolescent i no vegis com jala. Bé, amb una miqueta en la intervenció de Pau, el que preteníem era també, especialment a l'estudiantat, donar a conèixer coses que passen el dia a dia també dels traductors i que la nostra vida no es mou en un abstracte i en un ideal, sinó que te toca, bueno, tens molts pals, hi ha molts pals a la vida i has de tocar un poc de tot.
I sempre després repensar i reflexionar sobre això, els límits, i també veieu com de lligat estan totes les sessions, perquè hem parlat d'ideologia en diferents moments del matí i acabem també de tindre un altre moment ideològic molt interessant. Ara canviaríem completament de textos i ens anem al món de la traducció audiovisual. Aleshores, m'agradaria que Lluís ens parlara... Sobre alguns aspectes que en fi, ell ha destacat molt en les xerrades que han tingut per xerrades en correu electrònic, eh? Interpreteu-ho com vulgueu. La influència de les versions en castellà a l'hora de traduir i ajustar guions al català, que és una influència omnipresent en els productes per a les sales de cinema. I després continuarem una miqueta en altres tipus d'influències. De moment anem en això. Què passa quan... els que treballem en català tenim el castellà tota hora present. Bé, bon dia a tothom. Estic una mica fònic, molguda per qui ja sap. Jo d'entrada hauria de dir que visc en un món una mica diferent del que és el món de la literatura, entre altres coses perquè les pel·lícules són un producte de consum, però de consum. De veritat, no? És un negoci que és una mica de fer servir i llançar. O sigui, les pel·lícules tenen un temps de vida a les sales de cinema curt, passen al DVD i llavors poden continuar vivint a dintre de les televisions i al final, si no s'acaben morint, poc se'ls en falta. I això fa que la manera de treballar afecti absolutament tota la manera de treballar, no? En el món de la traducció visual, de fet, hi ha un munt de gent que treballen, tots treballen com si fossin treballadors d'una empresa amb una mena de producció en cadena, i amb que, d'entrada, la primera baula i dintre del negoci, quan no es considera sempre la més important, és el traductor, quan jo crec que potser ho hauria de ser, perquè és el primer que veu el text. Després passa una persona que se'n diu ajustador. L'ajustador és la persona que es dedica a sincronitzar la boca dels actors originals amb els diàlegs que interpretarà l'actor a sala. Ja tenim dues feines. Llavors, amb una mica de sort, pot ser que això passi un lingüista per les versions catalanes, i o les versions castellanes pot ser que no passi un lingüista, però passarà amb un supervisor, més la persona de l'estudi, que seria el client, també hi vol ficar a cullerada. I llavors, a partir d'aquí, doncs, això doncs, es grava. I llavors a l'actor falta que la frase li sembli bé o no li sembli bé, també te la pot arribar a canviar. Per cert, els actors són els personatges importants de la història. És a dir, aquests són els que tenen tota la importància, en aquest cas, en el món del doblatge. I llavors, esclar, el traductor aquí dintre, quina influència té en el resultat final? Si només és traductor... poca cosa, a vegades, o depèn, o molta, depèn de què li hagi tocat a l'ajustador, del que li hagi tocat després al supervisor, del que el client li hagi semblat bé, o de que si llavors és una producció d'aquestes envien la graella famosa que comentava el Joan Sallent abans, amb totes les traduccions inverses i amb les explicacions pertinents, això és un is a must, que diuen en anglès, una cosa gairebé obligatòria per segons quins productes, i llavors que aquí hagi fet la revisió als Estats Units li sembli bé i te l'aprovi. No? Llavors, clar, si tu, en el meu cas, que jo faig els tres papers de l'AUCA, que serien el de traductor, ajustador, lletrista, doncs tinc una mica més marge de maniobra a l'hora d'influir en tot el procés. Si doncs, només fes de traductor, doncs podria ser que a l'hora d'anar al cinema difícilment reconegués la meva traducció, perquè hauria passat per un ajustador que se la podria haver ventilat tota tranquil·lament i ningú li hauria dit res. És més, és molt probable que l'ajustador, a més sigui el director de la pel·lícula que ja ha parlat amb els actors i que sigui ell directament, que moltes vegades no té una preparació lingüística o que no coneix la llengua original, qui acabi parlant amb el client i justificant unes coses que ell d'entrada les ha canviat i no sap ni per què. No? En el meu cas, bé, això quan treballo en versions catalanes no passa, en versions castellanes em passa una mica més, perquè bueno, jo sóc traductor i ajustador. També lletrista, els lletristes són els que adapten les cançons a l'hora pel cinema, a l'hora que es puguin cantar. No?
El primer problema que tenim, i ara és el que anem al cas aquest, de què ens passa quan tenim una versió castellana, que s'ha fet una versió castellana, no que la versió catalana s'hagi fet a partir de la versió castellana, ja ho intenten a vegades, però en principi amb això fins ara ens hi hem oposat bastant i hem aconseguit fer-ho, però sí, el que no volen és trobar-se amb dues versions diferents i ja que no siguin dues pel·lícules diferents. Llavors, si ha sortit una versió castellana, ells volen que bàsicament segueixis una mica l'esquema que s'ha seguit a la traducció del castellà. De fet, tu fas la teva pròpia versió i a vegades, moltes vegades, em prescindeixes bastant si et deixen del que és la versió castellana. Un exemple, per exemple, una de les coses que sí que volen que siguin iguals són la qüestió dels inserts, és a dir, quan, per exemple, uns inserts són els rètols que apareixen a la pantalla, que no diu, per exemple, venem dures a 4 pessetes, no? Doncs en anglès, doncs allò ara ens has de posar o subtitulat. Una altra possibilitat és que si, doncs, per exemple, veus a Cake Shop, doncs llavors puguis posar un insert de pastisseria o puguis fer que un personatge que passa per allà amb off digui «Ai, mira, una pastisseria!», no? Aleshores, que això volen que s'unifiqui, que si es fa una cosa es fa així i que es faci tant en castellà i en català que es faci el mateix, que si es fa insert es faci insert, que si es fa interpretava per algun personatge que tens allà, doncs locutar, que se'n diu, llavors que ho introdueixes al diàleg i això ho fan. Llavors, clar, evidentment, això afecta els títols, no? És a dir, si la pel·lícula feia Game en anglès, en castellà es diu Caza l'espia, endevineu com es dirà en català, Caza l'espia. Si Priest es deia El sicari de Dios, en català es dirà El sicari de Déu, i de Lincoln Lawyer, doncs El inocente es dirà l'innocent. De fet, jo no sé com funciona això ara actualment en el món de la literatura, però jo ja últimament, quan començo el títol, poso títol, Fair Game, títol anglès, original, Fair Game, títol català, el que correspongui. Sí, perquè la veritat és que no he vingut res. No sé, de fet, això m'havia trobat amb la traducció literària. Jo no sé com els que feu ara encara us dediqueu això a la traducció literària, com ho feu, però a les meves èpoques, bé, a mi com a molt em demanaven tres propostes, que no n'agafaven cap normalment, però bueno. Jo vaig escriure un llibre que es diu L'alcalde de Casterbridge, que la paraula alcalde no surt en tot el llibre. Bàsicament era el batlle a dintre, i quan havia fet tot el batlle de Casterbridge van decidir que alcalde potser venia més, no? Això em sorprèn perquè llavors va venir un periodista i em va preguntar com és que havia traduït, per exemple, la dama blanc quan deia la dona blanc en el llibre per, o sigui, deu, Woman in White, com és que jo havia traduït doncs, la dama blanc quan era una dona i no era una dama. Dic, i què vols que et digui? Pregunto a l'editorial, no? I és una cosa a salvar. Pues el problema amb les versions castellanes és que això que passa amb els títols s'agreuja a tota la pel·lícula. Per què? Bueno, doncs perquè resulta que hi ha un supervisor que quan es dedica a fer, tu has fet la traducció, l'envia, se la miren, els hi sembla bé, però llavors el client se'n va a sala i està fent la traducció a sala i se li correix dir, doncs no sé, que per exemple una frase... Una cosa així, un exemple és d'una pel·lícula que ara es diu, em sembla que en castellà es diu Rompe Ralph, us sona? Que diu Wreck-It Ralph, no? I llavors hi ha un sergent allà, que és una dona molt bèstia, que parla com els militars, no? A mi em recordava molt un militar que tenia quan feia la mili, que deia allò que d'aquella manera que s'inventen frases que no existeixen, no? Diu, voy a pegar una hòstia, va salir per la ventana sin tocar los cristales, no? I bueno, doncs hi ha un personatge així que parla d'aquesta manera i diu, està parlant d'arribar en un lloc, hi ha un joc que es diu Sugar Rush i diu, Seabugs will chew up that game faster than a chicken hawk in a coop of crippled roosters. Clar, és una mica complicat, bàsicament literalment el que diu que les cibercuques es cruspiran aquest joc més de pressa que un falcó
bueno, és, ho veieu, és molt, molt enrevessat. Clar, i és el que vaig posar, dic, la cibercuca es cuspirà en aquell lloc més de pressa, aquest joc més de pressa que un falcó, un pollastre esgarrat en un galliner. Que dius, ostres, el retrat del meu brigada, quan feia l'Emili, no? Dius, el tinc aquí davant, no? El de les cristales, no? Ja el tinc, ja l'he enganxat. I no, llavors el senyor aquell d'allà va dir, en castellano es, hemos puesto este juego va a durar menos que un caramelo en la puerta del colegio. Bueno, dius, vale, i diu, no, que ya lo puedes estar cambiando. Com ho deia l'Eugenio, allò de... Com ya lo puedes estar cambiando? Quina era la frase de l'Eugenio que deia? Tete, Tito, això, el Tito. A més, li faltava dir el Tito, no? Que això et passa absolutament amb tot, no? Una altra de les coses que tenen en castellà és la dèria de cul, no podem dir cul. O sigui, no, perquè el cul per ells és culo, i com que tenen el pompis, el trasero i tal... Però aviam, busquem un sinònim de cul que funcioni, que no sigui cul. Aviam, si a una nena li pessigues el cul, li pessigues el cul, no li pessigues el darrere, ni la gropa. Clar, en castellà li pots pessigar el trasero, vale, però és que en català és una altra de les dèries aquestes que tenen. El curiós del cas és que això no ens passa només a nosaltres, perquè... diguéssim, catalans, pobrets, som aquí al nord-est de la península Ibèrica i estem allà. Això també els hi passa als portuguesos. O sigui, el control de les doblatges en portuguès, per exemple, de la Disney, el porten des de Madrid. I també els obliguen a fer aquestes coses. Això ho vaig veure l'altre dia perquè diu, te mando las notas que he mandado al portuguès per a ver si te sirven, no? En aquest sentit, sí que m'agradaria lligar-ho en el segon dels temes que volien comentar amb ells, que són les influències o més aviat les exigències de les productores, bé sigui directament o a través d'un supervisor, i les derivades de qüestions d'allò que ells diuen copyright, marketing i merchandising, per dir el que tota la vida hem dit de drets d'autor, publicitat i comerç. O... Sí, ara en parlaré, de fet tinc algun exemple que a veure si funciona. Aviam. De fet, deixeu-me acabar una mica. Aviam, el dels títols és bastant simptomàtic, estava parlant això dels títols, que de fet això dels títols, Pris del Sicari i del Sicari a Déu, moltes vegades el títol no és ni aquest, no? Sinó el títol és... com era la comunitat de l'Anillo versió catalana. I si vas al cine tu no veus el títol en català, diu la comunitat de l'Anillo i un lletrero així que va de cantó que toca i diu versió catalana, no? Llavors, clar, jo espero que un dia podem anar a veure, doncs no sé, Hobbit, un viatge inesperat, versió castellana. No sé si arribarà. Bueno, bueno, hi ha una excepció això de les versions, acabo amb això, de les versions, hi ha un altre procés que és el procés de lo que comentava Pau Hernández, que hi ha gent que per aconseguir una subvenció, doncs fa els productes aquí, roda les pel·lícules en castellà i llavors es fa una versió catalana, no? I l'última que vaig haver de fer va ser una pistola en cada mà, no? Una pistola a cada mà. Llavors, aquesta pel·lícula doncs, l'envien a la Generalitat, ell cobra. Però és clar, aquesta pel·lícula abans se l'havia de mirar el CESGAI. I el CESGAI canviava absolutament tot el que volia. Podries fer... On és en Pau Vidal? S'ha perdut. Sí, bueno, quan surti, mira-te-la. Tindràs molts exemples pel teu diccionari a Catanyol. El problema està en que allà hi surt el teu nom com a traductor. Jo sóc un traductor al Catanyol, ara ja a partir d'aquest moment. Hi han petites excepcions, com jo parlaria de Deia Planeta, i estic pensant en, per exemple, el discurs del rei, que es miraven les dues versions i a partir de la versió catalana doncs, van canviar també bastantes coses a la versió castellana. Això també, a vegades també passa, o sigui que no tot és negatiu, també hi ha gent que això s'ho mira i intenta, doncs, si pot millorar la versió que tenen, doncs la millora. Ara estic pensant, ara, per exemple, ells tenien la versió castellana, el cielo está en ladrillado, quien lo está en ladrillará, i van dir, bueno, i si trobem una altra, a partir de la versió catalana van trobar una altra, bueno, van trucar, van preguntar si se m'acudia una altra,
un altre embarbussament en castellà i llavors dir, home, potser el Cielo está en la Llada és molt com molt hispànic, és molt conegut, i llavors sembla que van acabar posant l'este está en l'este, l'este está en l'este, en l'este, este está, o este está en l'este, en l'este, este está, o algo així anava. Va? A la segona part em preguntaves... Lo del... La qüestió de les productores. La qüestió de màrqueting, no? Bé, el... aviam, les productores, sobretot a partir d'un moment que comencen a fer les estrenes mundials, que es fan per una qüestió, abans primer les pel·lícules s'estrenaven als Estats Units 3 mesos abans i després s'estrenaven als cinemes a Europa, però quan va arribar van arribar les pel·lícules pirates, doncs la gent es baixava les pel·lícules abans fan estrenes mundials. Llavors, primera, hem de treballar amb un doble problema. El primer problema és que no podem treballar amb la pel·lícula acabada, perquè quan la pel·lícula acabada s'estrena mundialment, o sigui que per fer el doblatge hem de començar 2 mesos abans i hem de començar a treballar abans. I moltes vegades, també, en tot el que és el producte de cinematogràfic, guanya més diners amb les qüestions de màrqueting i merchandising que no pas amb l'estrena de la pel·lícula. Un exemple, per exemple, la pel·lícula Up, una pel·lícula que suposo que coneixeu, de la Disney, doncs van estar a punt, deien, no sé si és veritat, de no estrenar-la perquè sortien pocs ninotets a l'hora de comercialitzar-los, o sigui, sortien pocs personatges que poguessin servir per vendre llibres, per vendre ninots, per vendre bufandes, per vendre coses d'aquestes, no? I llavors, què passa? Que, degut a això, hi ha una cosa que han de començar la propaganda, i per començar la propaganda necessiten saber els noms dels personatges de la pel·lícula. I llavors t'envien, una altra vegada, la graella. M'agrada això de la graella que ho has comentat, perquè jo tinc una dèria amb les graelles. En el cas ho faig tota la planxa, des d'aleshores. Aleshores, t'envien 2 o 3 mesos abans doncs, una llista de noms que tu has de traduir sense cap mena de context, i fins i tot frases, perquè llavors les fan servir en el que en diuen McDonald's List, que és una... Sí, que és una cosa que, no sé, em sembla que si aneu als McDonald's us donaran ninotets de l'última pel·lícula infantil que surt. Llavors tenen aquests noms, aquests personatges necessiten tenir un nom abans que s'estreni la pel·lícula. Llavors què pot passar? Doncs pot passar que a la pel·lícula de Cruz, doncs el personatge, hi havia un personatge que es deia Guy, que no sabien què posar-li, la vam posar noi. Llavors arriba la pel·lícula i, esclar, el problema que tenia que sortien boys a tot arreu, però quasi hi havia un personatge que deia noi, ja no podies dir, ei, noi, vine aquí. I és a dir, ostres, ara què? Bueno, doncs ara li havies de dir, ei, xicot, vine aquí, perquè, esclar, com que el noi ja el tenies ocupat amb l'altre, doncs ja no. I llavors, a part de que no sabies ben bé, o sigui, quan t'arriba la pel·lícula i ho veus, dius, ostres, si ho hagués sapigut, doncs potser li hauria posat un altre nom o potser ho hauria enfocat d'una manera diferent. Vull dir, ara, fins i tot això pot arribar a afectar, com molt bé sap l'Isabel Olid, doncs la producció literària posterior, perquè si després de la pel·lícula en fan un llibre, doncs, per exemple, amb els Guardians, que la pel·lícula es deia L'origen dels Guardians, doncs fa com 6 mesos abans de començar la pel·lícula vaig haver de buscar els noms, doncs, per exemple, del Jack Frost, doncs, Jack Gebrat, he buscat tota una sèrie de noms de personatges de la mitologia que, anglesa o britànica o que fos, que aquí no existien, i això va afectar els llibres que més tard estaven fent, perquè vam haver d'utilitzar els noms que ja havíem triat en la pel·lícula. Altres coses també et pots trobar que ja són demencials, no? És com per exemple el mateix títol de la pel·lícula The Croods. The Croods. Títol català, Els Croods. Però resulta que Els Croods, The Croods, és una família, com Els Mira. Per mi no se m'ocorria dir, vostè és bé dels Mires? No, oi que no? Que la política en principi de TV3 era que si una es deia, no sé, un nom en anglès, doncs no posaves la S, perquè posaves si tenies el John Crude, Mary Crude, perquè en anglès era John Crude, Mary Crude, and Peter Crude, doncs llavors en català són Els Crude. Ah, no. Perquè Crudes és una paraula registrada, marca registrada. Per tant, tu has de posar Crudes, Els Crudes. Llavors, quan es parla en plural, quan es parla en singular, no, el John Crude. Però quan es parla en plural, tu has de posar sempre Crudes. Jo vaig pensar, bueno,
El títol, mira, el títol, però a veure si a dintre vaig posant els crut. Ah, no, no, quan jo ho vaig posar, eh? Jo us ho juro que ho vaig posar. Però abans, quan em van arribar, em van comentar el que es mira els interlocs, que són, un cop s'ha doblat la pel·lícula, que escolta els diàlegs, perquè si hi ha algú que s'ha pronunciat malament, diu, escolta'm, diu, t'han posat la S tot arreu, eh? Dic, bueno, doncs bé, doncs fantàstic, no? Fantàstic, perfecte. Un altre problema, o sigui, esclar, això comporta tota aquesta història, és que d'entrada tu ets el dolent, ets el traductor que treballa locally, això m'agrada molt, diuen locally. Si no treballes als Estats Units, treballes locally, allà. Sí. I llavors, com que tu treballes allà, els de here, doncs no, d'entrada sospitem de que no ho puguis fer bé. Llavors, d'aquí ve les grelles, d'aquí ve això. Però, a més, llavors et pots trobar amb el gran problemàtica de que per qüestions de drets hi ha unes coses que tu no pots fer. Per exemple, ara resulta que no podem cantar el Happy Birthday. Perquè amb la versió castellana, el cumpleaños feliz, ja no es pot fer. O es canta en anglès o es taral·leja. O sigui, o Happy Birthday, o la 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 la. Per què? Perquè hi va haver algú que va registrar els drets a la versió castellana. Llavors no es pot fer. O, llavors, per qüestió de drets, com va passar amb el Madagascar, i ara, si em permeteu, us poso una cosa. Vale? Aviam si això funciona. Bueno, aviam aquí. Amb això acabaries ja? Amb això acabaries ja? Sí, amb això acabaria. Happy birthday to you. You live in a zoo. You look like a monkey. Bueno, jo vaig veure això, dius, hòstia, complicat, no? Fer aquesta cançó en català. Vale, pues ja ho tinc. Per molts anys, vius al zoo, company, fas cara de mico, ja et fa falta un bon bany. Bé, no? Bueno, més o menys, vaig dir, ostres, n'ha sortit satisfet. Rebo un e-mail d'Estats Units que em diuen, no, això ho ha de fer el... No, perdó, m'he equivocat, el locally és aquí. El locally són els americans, no són els d'allà. Tu ets el d'allà, locally és aquí. M'he equivocat? No, perquè diuen, la traducció aquesta només, per qüestions de temps, només la pot fer el traductor locally. I te l'enviarem nosaltres. No, te l'enviarem nosaltres. I em van enviar la traducció, que començava dient, aniversari feliç. I jo no segueixo. Aniversari feliç, que suposo que devien agafar la versió castellana, devien agafar el Google Translator i devien posar tal. I me la van enviar així. No entrava, no funcionava, no hi havia manera de fer res. E-mails, no e-mails, e-mails, no e-mails. Jo dient, escolta'm, que jo faig classes a la facultat de cançons, que la meva reputació es veurà afectada amb això. Penseu que he d'alimentar els meus fills, que no em donaran mai més feina. Res, no hi va haver manera. I al final, ja no sé com va quedar, perquè no em vaig saber res més, però em va dir, diu, si vols pots treure el nom, això era Dreamworks, però no et passarem mai més res. I és que, bueno, així es va anar la cosa, no? Més coses. Sí, en dos minuts, la qüestió de quant temps per traduir un producte audiovisual del qual ja n'existeix una traducció literària anterior. Bueno, això tenim el senyor Francesc Parcerisa aquí, que... En sabem molta cosa. Aviam, jo m'he trobat amb diversos exemples, m'he trobat molt ràpidament. En aquest cas, poden passar dues coses. O que et diguin que has de seguir el llibre al peu de la lletra, seguint tots els noms que s'han inventat, o que no pots fer servir res del llibre, també per qüestions de dret. Com li va passar a un company meu, el Quico Rovira Valeta, que va fer els subtítols dels Miserables i li van dir, però no pots fer servir res del musical, eh? Perquè la que hi hagi una frase que sigui igual ens fuma una denúncia. I diu, i si coincideixo sense saber-ho? Pues no t'ho miris i així ja ho sabem. Normalment els que he fet jo, que són el Harry Potter i el Senyor dels Anells, la veritat és que m'ha portat més feina a buscar els noms que no pas fer la traducció moltes vegades. Això a vegades comporta problemes perquè una cosa és un llibre i l'altra és l'imatge i doncs, per exemple,
en el Whomping Willow Tree del Harry Potter, que era un arbre que donava cops de punys, en el llibre sortia com pica baralla, el pica baralla d'un pi que havia fet la traductora, però clar, resulta que en la imatge era un saúc, i bé, llavors vam posar aquí l'arbre pica baralla. Llavors hi havia un altre que era una casa rònega que feia molta por en un lloc apartat, que era The Shrieking Shack. I aquest del Shrieking Shack estava traduït com Cal el fred. Que suposo que la idea de cal fred, cal fred. Llavors, esclar, jo vam dir, esclar, el problema era aquest, si posàvem això a la pel·lícula, el més probable és que la gent en una escena, això és de por, s'hagués posat a riure. I llavors hi vam posar a la borda dels xiscles perquè ens va saber que no transgredíem res, però no ho vam dir ningú, eh? No ho vam dir a la Warner, no els ho vam dir, això, eh? No fos cas que... Sí, perquè, per exemple, ara amb la versió castellana del Hobbit seguien tant al peu de la lletra a la versió del llibre en castellà que al final la traductora va preguntar, escolta'm, però tinc un problema, que el traductor hi ha moments que et fa el tracte als personatges de vos i de moments que els tracta a vostè, però és que a ell li surten cada 50 pàgines, però és que a mi em surten a la mateixa frase. I bueno, van estar dubtant a veure què havien de fer, si havien de mantenir això o havien de canviar. Al final, evidentment, ho van unificar. No? La problemàtica que vam tenir doncs, amb el senyor dels Anells no va ser donada pels noms, perquè havíem de fer servir tots els noms. Bueno, de fet, a mi em van trucar el dia que s'estrenava la pel·lícula, la primera, em van trucar, dius, has de parlar amb la Natàlia Pérez, que et truca d'Aurum, perquè vol ser una cosa molt important. I diu, hola, soc la Natàlia Pérez, sí, sí, ja te conozco, ja. Diu, mira, que tu, per fer la versió en catalana del Senyor de los Anillos, has utilitzat la traducció de Francesc Parcerisas? Jo dic, i ara què dic jo, que sigui o que no? Diu, sí, uf, menos mal. Això el dia que s'estrenava la pel·lícula, no? Aviam, el problema que sí que vam tenir amb la versió, doncs, per exemple, d'ara el Hobbit, és que, doncs, per exemple, a l'hora de les cançons les teníem fetes per Francesc Parcerisas, traduïdes com a poema. A l'hora d'adaptar-les, doncs, per exemple, us en llegeixo una, i amb això potser... Sí, sí. Acabaré i ensenyaré un clip, tinc de temps? Un minut. Bueno, vale, acabo jo. La versió anglesa deia They bite our hands, they nose our feet, the rocks and stones are like old bones, all bare of meat. Call us death without no breath, it's good to eat. En francès va destruir que destrossen mans i pouets desfan, pedrots i rocams són ossos molt vells, que no tenen tall. Ara sols volem que un peix enxampem i ben degustar-lo. Clar, això jo la cançó no ho podia fer, vaig haver de posar... Ens fa patir, rosega els peus, rocs i pedrots són com ossots per tot arreu, fresc com la mort, no tenen cor, car no se'n veu. Que era una mica perquè funcionés amb la traducció, bueno, i amb la música. I us ensenyo finalment una última cosa, si no em talla abans la Rosa, que és això. Da-da! Jack, you okay? Oh, I can't believe I'm gonna be a father. How did this happen? Allow me to explain. When a man has accepting feelings for a woman, powerful urge sticks on again. I know how it happened. I just can't believe it. How does it happen? Bueno, ho heu vist, això, no? Vale. Ai, no puc fer molt bé què vaig fer. Però és que no me'n sé a venir. Però què va fer? No me'n lamento, no me'n lamento. Ruc!
Què ha passat aquí? Bé, senzillament que el compositor d'aquesta cançó va dir això només es pot fer servir per la versió anglesa. Per la versió doblada no es pot fer servir. Llavors va dir o no doblen la pel·lícula o... i no podies, o sigui, no podies fer servir la mateixa música. Total, després de pensar-hi molt, a mi se m'va acudir fer servir una cançó popular catalana, més o menys que a més em sembla que és popular europea, que es canta a algun altre lloc, i parlar amb el Farelo, que era l'actor que interpretava el Ruc, i dir-li, escolta'm, com ho veus tu? He trobat aquesta que em sembla que de boca hi va bé, que podríem fer-la anar, i diu, i canviant una mica la música, a la vora de la mar n'hi ha una donzella, no, un ogre en sento, i va dir, bueno, ho provarem, sí, sí, va anar bé. Castellà, que feia com dos mesos que estàvem donant voltes, ah, ja lo tengo, ja lo tengo. En la orilla de la mar, un ogro al viento, será padre de un bebé, no lo lamento. Molt bé. Bé, moltes gràcies. I ara passaríem a la tercera part de la sessió. Ens calmem una miqueta. No farem música clàssica, però sí que parlarem dels clàssics. Cedirem la paraula a Joan Francesc Mira perquè ens faci una valoració un poc general d'alguns temes que toquen el concepte, o els temes dels quals tracta el seminari, autoria, traducció, com ho veu ell, els límits, els problemes que n'hi ha amb els originals o no, en el cas dels clàssics, com és el cas del qual ens parlarà. I finalment, sense interrompre'l, jo el convidaria a que ens farà un tastet de com ell ha entès, com s'havia de rebre, en aquest cas, la Divina Comèdia de Dante. Avís a la concurrència, s'ha acabat la diversió. Encara ens ho hem passat, jo també, ens ho hem passat molt bé amb les dues intervencions anteriors, ens ho hem passat molt bé, i ara... us aguanteu. Si algú té moltes ganes d'anar a dinar, ja se'n pot anar, perquè no sé si ho resistirà. Bé, jo us he de dir d'entrada, i això suposo que ho sap més o menys tothom, jo no sóc traductor professional, he optat per altres coses en la vida, algunes traduccions que he fet han sigut coses de compromís, que algun editor m'ho ha demanat, com un favor, com una cosa així, com per exemple una coseta breu, però que jo li tenia, va ser una temptació, perquè li tenia un amor especial, que va ser el tramvia de Claude Simon, però té una prosa francesa prustiana, d'aquella que jo en dic de punt de ganxet, que va ser enganxant així, tu, i estires el fil i surt tota, i a mi això m'encanta quan un escriptor, i això els francesos ho fan molt bé, estirar 10 pàgines explicant-te com el tramviaire va movent la maneta del tramvia, a mi això em sembla fenomenal. Bé, ho faig una pura temptació. Les coses que jo, per les quals he vingut avui i he acceptat per part d'una banda de l'entitat de la qual el membre era, suposo que fundador des de temps immemorial des que es va fundar, que és l'Associació d'Escriptors, i d'altra banda de la degana de la facultat en la qual jo he sigut professor tot el final de la meva, diríem, modestíssim currículum acadèmic. La cosa que m'han demanat és parlar una mica de la manera de mirar, interpretar, traduir, traslladar el que és un text dels clàssics. La primera cosa que us he de dir, que això per a un traductor professional seria absolutament impossible, inviable, perquè, per exemple, aquesta cosa, que com veieu que és un totxo bastant considerable, això són, no sé, bé, un totxo, no? I això és un llibre, va veure, porto un llibre d'aquells. Això és un llibret, això és un llibre. Doncs això, ei, doncs això ho fas per una espècie de no sé, de concepte de servei públic o històric o metafísic, o no ho fas, perquè comptant amb hores de feina, una cosa com aquesta, si ho has de fer bé, com l'Odissea, per exemple, que és la meva versió de clàssic més recent,
Doncs a mi això em representa, doncs, a banda de tota la preparació remota necessària, de la qual ara comentaré una miqueta, a banda d'això em representa un any de preparació immediata, comparar versions, comparar textos, comentaris, aquestes versions italianes, o si és el cas d'Homer, les diferents versions en diferents llengües, totes les possibilitats del text, que del text se poden traure moltes coses de vegades diferents, comentaris històrico-culturals, etc. Això és com a mínim un any de feina, sempre parlant de feina full time, és a dir, com a mínim 5 o 6 hores diàries, i després per mi 2 anys de traducció. Vull dir que això només la traducció, el que és la traducció, sense comptar un any sencer o més de preparació, només la traducció, això són 3.000 hores. 3.000 hores. I l'Odissea també. Per tant, com tant un modestíssim preu, no de professional així, de pedigrí, no de metge, ni d'advocat, ni de... No. Com tant només el preu de mecànic normal i corrent, el glas a un taller, el cobren 50-60 euros l'hora, doncs multipliqueu 3.000 per 50 o 60 i així com a mínim, a preu actual, uns 180.000 euros. Que t'haurien de pagar trinco-trinco per la feina només. Ha anat bé, això ha anat molt bé, s'han venut 5 edicions en tapadura i hi ha l'edició també en volumets en rústica i tot això significa que fent els càlculs molt optimistament m'ha resultat a un preu més o menys de les senyores de fer feines. No em queixaré en la vida perquè ho he fet perquè m'ha donat la gana. I ho he fet, però això s'ha de traduir, i traduir aquestes coses en les condicions d'allò que en diem el mercat. És a dir, input-output, o si voleu, o inversió i benefici, doncs és totalment ruïnós. És totalment ruïnós. Per tant, ho has de fer, primera, per un cert concepte, que us contaré una idea més, o una imatge, i un altre, ho has de fer per una certa passió. Has de disfrutar-te, ho has de passar bé. Has de tenir aquella sensació de que quan has aconseguit allò, traslladar un vers, dos versos o tres versos, i jo, i al final, ostres, jo a casa recordo els meus fills, la meva dona, jo de sobte començava a pegar crits, i a pegar, uau, tac, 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 va dir que havia trobat tres o quatre versos clars que havia encaixat, i quan no, calles i continues. Bé, jo això ho he fet sobretot bàsicament perquè vull guanyar-me un bon lloc, i me l'he guanyat ja, un bon lloc al paradís. Jo que conec tots aquells territoris molt bé, després de tantes voltes amb el Dante, l'infern realment fa massa calor, fa massa fred segons en quins llocs, és molt incòmode, el purgatori és bastant penós, i el paradís, mireu, el paradís és música, cançons angelicals per allí, els cors angèlics, i en fi, jo només falta una bona biblioteca, per això ja la posaria jo, i jo vull passar l'eternitat doncs, escoltant música de Bach i llegint clàssics. I per tant, quan arribaré el dia, allò com aquella cançó de Brassens, quan mor el famós Auvergnat, que era tan bona persona, quan diu que le Cromont portera, o per l'Eternel, quan porten arribant a la porta allò del cel, toca, toc, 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 qui és? I va per Sant Pere, per la finestreta, i vostè qui és? Mira, jo he fet una cosa en la vida, que és que he posat a disposició d'uns quants milers de persones, del meu país i la meva llengua, les tres potes de la cultura occidental, que és la cultura clàssica, amb el seu origen l'Odissea, aquesta cultura medieval prerenaixentista que ens dona substància, i entremig allò que és la cultura cristiana, que és l'altra pota. Amb aquestes tres potes s'aguanta la cultura europea, en pots afegir alguna més, però amb tres s'aguanta, si en lleves una, pla, no s'aguanta. I em sap per dir, vostè a la tribuna, una llotja especial per vostè i els seus convidats. I això ja ho tinc guanyat i per tant estic bastant satisfet. Dit això, com he explicat alguna vegada que m'han convidat a fer alguna lliçó en alguna facultat de traducció, doncs no tinc cap teoria sobre la traducció, el que tingués alguna idea o algun principi. I com que hem de parlar del text i autor, bé, l'autor no és tan important, per exemple, perquè us diria, en el cas del Nou Testament, jo no vaig explicar quina vida i miracles de l'Esperit Sant, que és el que ha inspirat aquell text. Això és complicat, ho podia intentar, però és complicat. Ara aquests dies tindrà feina, perquè li toca inspirar els cardenals per elegir un papa, però, en fi, no vull entrar en aquesta matèria tan teològica. Per tant, l'autor, diríem, no és tan important, excepte des del punt de vista que l'autor representa una cultura, una època, una manera de parlar, de pensar, un sistema de valors, etc. Per què dic això? Doncs mireu, perquè el text de Dante, el text dels evangelis o després dels apòstols o de l'Apocalipsi i encara més el text d'Homer, i posem Homer entre cometes perquè encara no se sap qui era, ni si n'hi havia un sol Homer. Això és molt complicat i molt complex. L'important és el text. I el text s'ha de llegir des de... La paraula és molt idiota,
m'agrada molt poc, des del seu context, però del seu context diríem històric i cultural. Perquè si no entenem, si el traductor d'aquestes coses, d'aquestes bromes com el Dante o l'Homer o els evangelis, si no tens una percepció molt clara de què volia dir aquell llenguatge, aquelles paraules, aquells conceptes, per al lector al qual anaven destinades, diguem lector, que en el cas de, per exemple, de l'Odissea o de l'Ilíada seria més bé l'oient, perquè fins l'any 500 per aquí no es va fixar un text, però bàsicament a la immensa majoria de la gent, que no sabien llegir, òbviament, li arribava per les recitacions continuades i se'ls havien mig de memòria. Però ells què entenien? Com ho rebien això? El primer problema de recepció, fixeu-vos per mi, en el cas dels clàssics, sobretot dels clàssics una mica remots, és la recepció dels destinataris originals. Què entenien ells? Si no sabem què entenien ells, difícilment sabrem què hem de fer entendre al lector actual. Això significa conèixer bastant bé la ideologia del temps, o sigui, aquelles idees, aquells conceptes que representaven, és a dir, tot un món cultural, fins i tot un món cultural de vegades d'objectes. Has de saber, quan diu tal paraula, quin tipus de per exemple, de quin tipus de moble estem parlant. Per exemple, si no saps com eren els llits en l'Odissea, doncs pots fer unes espifiades monumentals, no? Imaginar-te d'una manera diferent de com és. I això, aquestes coses s'han de tindre molt clares, des de la cultura material fins a el que podem dir la cultura de tot el moral, ètica, sistema de valors, ideologia, etc. És a dir, diguem el lector, per no repetir allò, el lector o l'oient en el cas dels poemes de homèrics, el lector, què llegia? O què entenia? Què llegia? Què entenia? Què sentia? Què sentia? Per exemple, jo, a mi m'han fet molts comentaris sobre les meves traduccions del Nou Testament, dels Evangelis, etc. Per tant, vaig tenir una experiència molt desagradable, perquè poc després d'aparèixer el llibre vam muntar una presentació a la Facultat de Teologia d'aquí molt prop. I hi havia dos bisbes aquí davant, tres o quatre canonges, teòlegs, professors de Sagrada Escriptura i el meu vell conegut, el senyor Jordi Pujol, que em feia de presentador. Jo tenia l'esperança que els bisbes i els canons i els professors de teologia s'escandalitzarien, s'espantarien de la meva versió i muntarien un guirigall i farien articles en contra i em farien propaganda. I dic, si em munta una mica de soroll, punyeta, tots dos estan tan pagats i tan contents, perquè diuen, això sí que s'entén, això sí que ho entendrà la gent. De fet, hi ha hagut capellans que ho han fet servir en els sermons, quan jo volia fer-ho llegir com a literatura traduïda. Però la meva perspectiva era, totes aquestes paraules gregues que ens han arribat a nosaltres, hi ha molt carregades, diríem, de doctrina, és a dir, molt carregades del sentit que se'ls ha anat afegint contínuament. El primer lector, el lector a qui anaven destinades, que podia ser, per exemple, m'imaginava, un senyor de Nàpols, al qual hi arriba algú que ve d'Alexandria o que ve d'allà d'algun lloc de l'Orient, o que ve d'Antioquia o de la costa de Síria, i arriba amb un rotllo, recordeu que el llibre tal qual encara no s'havia inventat, s'inventa poc després, que llevarà un rotllo, mira quina cosa més interessant, quines històries d'un profeta que ha aparegut allà, que comença a llegir, que evidentment no és cristià, perquè un senyor de Nàpols, amb una cultureta mitjana, sabeu que jo diria, igual que ara hi ha un international English, també hi havia una espècie d'international Greek, un grec així de comerciants i de gent que ho entenia, la gent que tenia una mica de cultura, comença a llegir i diu, ostres, això és interessant, ell què entén? Aquell senyor que no és jueu, que no, evidentment, cristià no el pot ser, no és cristià, perquè i que coneix la llengua, perquè és una llengua de circulació habitual, com ho entén? Us posaré només un exemple. La paraula pecat, als evangelis, no apareix. Apareix una paraula grega que és amartia. Amartia pot voler dir error o falta. No hi ha el concepte del pecat com ofensa a la divinitat, etc., que nosaltres entenem com a cosa així, molt profundament moral. Bé, profundament o no, ja segur que n'hi ha pecats venials, pecats mortals i pecats ja impresentables. No? Per cert, són els més habituals. Doncs, no hi ha aquell concepte de la relació amb la divinitat. Per tant, per ells, pecat, quan llegien amartia, que és la paraula que després sempre se tradueix com a pecat, volia dir com això, error o falta. T'has equivocat i pot ser que l'has de pagar, encara que no ho hagis fet a consciència. Com ara, per exemple, et saltes un semàfor, mira, no és un pecat, però pagues la multa. I com això, moltíssimes altres paraules. Llavors, què passa? Que
el traductor ha de conèixer molt bé aquell vocabulari, aquests conceptes, i ha de saber com era això rebut. O quan tradueixes Dante. Bé, Dante escrivia per a la gent del seu temps, bàsicament per a la gent d'Itàlia i bàsicament encara més per a la gent de Toscana i de Florència, perquè fa contínuament referències a la història, a la situació, invectives contra la seva pròpia ciutat, etc etc. Per tant, o coneixes tota aquella història, tot el mar i tot el morbo històric que hi havia, o es pot fer una traducció absolutament disbaratada. A més, Dante no escrivia amb un llenguatge rebuscat, esotèric, com de vegades es pensa, i de vegades es reflecteix en algunes traduccions que ara comentaré. Escrivia per ser entès, escrivia perquè el poguessin entendre la poca gent que sabia llegir, esclar, evidentment. Per tant, gent que tenia una certa cultura, sabien una mica d'astrologia, una mica de geometria, una mica de retòrica, és a qui anava dirigint. Per tant, el traductor que ha de fer? Doncs mireu, intentar fer justament, tornar al sentit original de la paraula, fer de transportista. Transducere vol dir portar una cosa d'aquí allà. Per tant, fer de transportista, transportar el text d'un temps original al temps actual i d'una llengua original a una llengua actual, buscant el nivell aproximadament equivalent. És a dir, bàsicament, fonamentalment ha de ser lleial, no dir-ho, sinó ser-ho, en realitat, i ser, diguem-ne, humil, és a dir, no voler lluir-se. Dante diu això perquè jo ara estic farem un vers preciós, però mire, vostè ha de dir, deia, i si aquesta imatge, aquesta metàfora no li agrada, s'aguanta, i la diu tal com era, i la diu tal com era. I tot això que requereix, entre altres coses, i amb això acabaré aquesta petita sermó introductori, ha de tindre una familiaritat molt antiga amb els textos originals, amb el llenguatge del text original i amb el text original mateix. Jo no m'hauria atrevit en la vida a traduir Dante si no fos que des que tenia 20 anys ja el vaig llegir. Vaig comprar les meves primeres edicions italianes, en format baratet, del Dante, Petrarca, Boccaccio, i que jo continuo llegint els clàssics italians medievals des que tenia 20 o 22 anys. Això significa que tens amb la llengua una certa familiaritat, una certa proximitat, que fa que estigues en condicions de justament de trobar aquella familiaritat també de cara al lector actual. Perquè si ho mires com una cosa que et sembla que saps i que coneixes, però que la sents com a remota i abstrusa i difícil, també passaràs la traducció a un text contemporani, però que és també remot, abstrus i difícil. I aquesta familiaritat és imprescindible. De la mateixa manera que jo tota la vida, per guanyar el meu jornal, cadascú ha fet el que ha pogut en la vida, ha fet una cosa, ha fet una altra, i jo per guanyar el meu jornal, per posar les quatre taules que hi ha, jo he sigut professor de grec, 20 anys com a catedràtic d'institut i 20 anys més a la universitat. I per tant, aquesta familiaritat és totalment imprescindible. Ningú pot dir, bueno, jo estudia ja la gramàtica italiana, jo sé italià, o crec que sé italià, que és una altra cosa, o jo sé grec, o crec que sé grec, i ja vaig a traduir Homer o traduir Dante. Ui, quieto parao. No resulta. Bé, dit això, vaig a posar-vos uns exemples comparatius. Si jo puc controlar el temps i si em podeu aguantar. Jo en el moment que veuré que la gent desfila a tota velocitat, ja tallaré també. Bé, us volia situar, hi ha un punt de tota la Divina Comèdia, per a mi hi ha un cant que és el preferit, per dir-ho d'alguna manera, que és el cant 26 de l'Infern. Per cert que Harold Bloom, sabeu qui és, personatge increïble, amb el qual vaig estar sopant una nit i durant tot el sopar només va beure conyac, un cop és gran, si no parava una darrere de l'altra, mirava molt, una miqueta estorat, i al cap de 5 minuts estàvem parlant de Tucídides, el qual em vas passar pipa. Doncs per ell, aquell cant 26, jo estic d'acord, és el que representa la part més profundament humana de tota la divina comèdia. Bé, ens situarem. Una advertència. Dante no coneixia, això ho he de dir d'entrada, no coneixia l'Odissea, ho dic perquè el protagonista d'aquest cant és Ulisses, no coneixia l'Odissea perquè no havia arribat encara els textos grecs a la Itàlia del segle XIII i XIV, van arribar després, un segle després, a partir de les biblioteques bizantines, però sí que coneixia tota la història per referència dels clàssics romans, llatins, que sí que havia,
que ell sí que havia llegit. Doncs bé, col·loca a Ulisses com un dels condemnats en el cercle de l'infern, on hi ha els condemnats per frau, per engany. Clar, perquè, en realitat, perquè Ulisses havia fet l'engany famós del cavall, amb això havia enganyat els troians, havia destruït Troia, que per a Dante, seguidor de Virgili i de l'Odissea, per a Dante, Troia era la ciutat mare de Roma. De Troia va sortir Enees, i Enees va rodant, i arriba a Itàlia, com sabeu, no? Quan comença l'Odissea, arma, brunca, cano, Troia, cui primo saboris, Itàlia, fato profu, eslavina, cui venit litro, etcètera, tot això. Doncs la fundació de Roma ve de Troia, per tant, aquell que per traïció ha fet la destrucció de Troia mereix la condemna, però, a veure què passa. Bé, estem en la fossa vuitena, Dante i Virgili, que li fa de guia, troben allà tot un cercle immens de roques i tot ple de flametes. Les veuen des de dalt, estan allà com una mena de cingle de roques, i veuen les flametes per allà baix, I ara, quan veuen les flametes, aquí ja tenim una primera qüestió. Bueno, ell comença com tantes vegades, comença el cant amb aquests versos famosos, «Godi fiorenze, poiché sei si grande que per mare, per terra, batti l'ali e per l'inferno, tu nome s'espande». Bé, que jo vaig traduir, perquè jo he traduït, «Gaudeix Florència, ja que ara és tan gran», traducció quasi diríem literal, «que per mare i per terra bats les ales», perquè diu «batti l'ali», i que el teu nom s'escampa per l'infern. Bé, queda bastant bonic, la traducció literal. Però Ángel Crespo diu, «alégrate Florencia de ser grande, pues tanto vuela ya tu nombre honroso que por mar, tierra y báratro se expande». Bueno, això no és Dante, perdona, això és Góngora. De fet, la traducció d'Ángel Crespo és Dante passat per Góngora, és en una de fregar caió caldera, diu, «vale, dius la gallina, ja no és Dante». Bé. Després continua aquell viatge i veuen, i aquí hi ha una escena que o la tradueixes de manera comprensible o no s'hi pot entendre res, perquè estan des de dalt i diu com el pagès que des de dalt d'un turó veu unes flametes per baix en la terra que ell llaura, verema i llaura i tal, tal, a l'hora en què el sol amaga més, el sol és la llàntia del món, la llum del món, amaga més la seva cara, o sigui, en un temps que el dia és curt, quan la mosca deixa passar el mosquit, recordeu que allà quan es fa de nit, com es fa de nit, se'n van les mosques i venen els mosquits, i els que patiu de mosques són mosquits, ja sabeu què vol dir. Bé, i llavors, de la mateixa manera que veu per allà baix les lluernes, les coquetes de llum, de la mateixa manera va veure tot ple de flametes aquella fossa octava. I Crespo diu, fixeu per fer la concordança entre, com diu Dante, quan el vilante el tal ve de l'úxole, veu tantes llums com ell, com veu el pagès, diu, quantos el campesino que... A veure, si enteneu alguna cosa m'ho diu, algú que els té la mà. Quantos el campesino que reposa en el alcor cuando el que el mundo aclara menos quiere ocultar su faz radiosa, mientras danza el mosquito y ya se para la mosca, a Dante, en Dante el mosquito ni danza ni res, gusanitos de luz viendo... I puñetel, quantos ja l'hem trobat, gusanitos. Gusanitos de luz viendo está en el valle de Vendimia y ahora con tantas llamas y resplandeciendo la octava bolsa. Bueno, vale. Ara bé, arriba el nostre il·lustre, igualment il·lustre o més, Josep Maria de Sagarra, i diu, així com el pagès que seu al greny del turó al temps de l'any en què la fosca mimba i el sol la presa no l'empeny, en l'hora que el mosquit cedeix la mosca, vale, aquesta sí, veu mil cuques de llum allà en el tros on dorm el cep o ve l'aixada tosca, el vers original de Dante diu, «Force colà dove vendemia e ara», és a dir, pot ser allí on ell verem el llaura, literalment. Doncs diu, «on dorm el cep o ve l'aixada tosca». Va, bé, en la vuitena força, etc. I dius, bueno, el concepte per a mi bàsic és que no pots ni suprimir res ni afegir res, per exemple, en el text original no hi ha cap aixada tosca, simplement diu on ell verema i llaura, d'on ve, espero que no vull equivocar amb l'original, d'on ve vendèmia i ara. Doncs clar, convertir això on dorm el cep o ve l'aixada tosca, ni verema ni llaura. Entre altres coses, però per què? Perquè com ha aparegut abans la paraula mosca necessita una altra paraula que acaba en osca i llavors apareix misteriosament que dorm l'aixada tosca. També podria dir, on es trenca la closca, jo què sé, podria dir qualsevol cosa. Evidentment, l'estil, la diafanitat, la claredat del Dante desapareix.
Viu, jo vaig traduir com el pagès que en un pujol descansa en l'estació en què el fanal del món, o sigui, el sol, ens amaga menys temps la seva cara, quan la mosca deixa pas al mosquit, que és el que diu Dante, i veu moltes lluernes per la vall, pot ser allà baix on ell verem el llaure, amb tantes flames resplendia tota l'octava fossa, etc. Bueno, aquestes flames resulta que són personatges, són esperits dels condemnats, i llavors una d'elles s'acosta allí i és Ulisses, la flama, i recordo que és molt bonic perquè és la flama la que parla, la flama és l'esperit i la flama parla. I llavors Ulisses, forma de flama, és la flama la que parla, diu, fa unes imatges al Dante precioses, és el que explica el final del seu viatge. I Dante inventa un final completament diferent. Per ell, Ulisses no torna a Ítaca a descansar ja i a arreglar els assumptes de casa, de la dona, els fills, els pretendents, fer la carnisseria aquella que fa, etcètera, no. Se'n va, passa a l'estret de Gibraltar i se'n va al món desconegut, se'n va cap al sud, se'n va primer cap a Orient i després pujarà a l'esquerra i baixa. I allà, com sabeu, doncs ja veu les estrelles del revés, etc. etc. Ulisses està cansat, està vell, han fet ja moltíssim, un viatge molt llarg, i el que fa és simplement desafiar els límits imposats a l'experiència humana. I necessàriament, al final, trobarà la mort en el moment en què ha transgredit aquells límits. El text en italià és una absoluta meravella. Lo mayor corno de la fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento fatica, i com aquella que la fatiga el vent, parla la flama, i explica la seva història. Explica la història, quan se'n va anar d'allà on l'havia tingut detingut la maga Circe, quan havia passat per allà a prop de la ciutat de Gaeta, a la qual se suposava que li havia donat el nom Enees, i que allà que ni la dolçor del fill de cara al seu pare, el pare, ni l'amor que li devia a Penélope, res no el fan aturar-se, sinó que continua, i ara veurem. I diu, bé, la meva versió és la següent, perquè ho entengueu. La balla més gran de la flama antiga començava a vacilar tot murmurant, que és el que diu l'altre exactament, comença a crollar, murmurant, com un foc quan és embestit pel vent. I després, agitant l'extrem més alt com si fos una llengua que parlava, llançà farà una veu i digué, quan vaig deixar Circe, recordeu que és la maga que l'havia retingut, que em va retenir més d'un any per allà, prop de Gaeta, abans que Enees li donés el nom, ni la dolçor del fill, ni la pietat pel meu vell pare, ni l'amor degut que hauria fet Penélope contenta, no van poder vèncer en mi l'ardor que tenia de fer-me expert del món i dels vicis i valors dels humans. I vaig entrar en l'alta mar oberta. Fixeu-vos que, evidentment, rima no n'hi ha, però el ritme, he intentat que sigui el ritme clàssic, I vaig entrar en l'alta mar oberta, com allò de veles events, em mostres si es complir, faen camins per la mar, etc. És el de Cassila nostre, que és el de Cassila italià. I vaig entrar en l'alta mar oberta, sol amb la nau i aquella companyia petita que mai no m'havia deixat. Vaig veure els dos litorals fins a Espanya, fins al Marroc i l'illa de Sardenya, i les altres que banya aquesta mar. I el nostre estimat Josep Maria de Sagarra diu, d'aquella flama antiga el corn més gran es bellugava i rondinava alhora, com el foc quan el vent el va brandant. I al punt que li semblava propici alhora, i diu, escolta, vostè, aquest vers a on està? Aquest vers a on està? Perquè Dante diu, indi la cima qua l'amenando, i després agitant l'extrem més alt, traducció, i al punt que li semblava propici alhora, per què? Ah, punyetes, perquè havia hagut una hora abans i n'hi ha on en fora després. I com si fos una llengua que parlés, la flama així llançà la veu en fora. Bé, quan jo vaig deixar Circe, la qual més d'un any em va amagar, no el va amagar, el va retindre a prop de Gaeta, abans que n'hi hagués així l'anomenes, ara diu, fixeu-vos, que allà on Dante diu exactament ni la dolçor del fill, literal de l'italià, ni la pietat pel meu vell pare, ni l'amor degut que hauria fet Penélope contenta, es converteix en ni l'abraçada estreta del meu pare xacrós, ni el jurament d'amor fet a l'esposa mansueta, que contenia Gaeta, doncs ha de dir estreta i mansueta. La pobra Penélope me convertís, la convertís la Penélope, que era d'armes tomar, me la convertís en una esposa mansueta. I no em van vèncer l'esperit total. I em vaig navegar pel mar obert amb les cases camot, al qual estranya mai fou la feina, correc, no apareix en cap lloc, en l'original. Perquè el diu, solo con leño, con que l'acompanya pitjola de la qual no fui deserto, i com que ell se troba aquest deserto, es pensa que vol dir desert, que no vol dir això en italià. Perquè
ell diu, i no em deixa desert. En realitat és que no m'havia deixat, simplement. Bé, no tindria res a dir d'aquesta traducció si no fora que Dante escriu Indi la cima quae lamenando, és a dir, movent el cim del... I s'agarra, diu, al punt que li sembla propici a l'hora. Allà està la flama, diu, serà l'hora ja o no? Deu ser l'hora. Quan... Mira, ara és l'hora, vaig a parlar. I quan Dante escriu la pietà del vecchio padre, o sigui, la pietat pel meu vell pare, s'agarra, diu, l'abraçada estreta del meu pare xacrós. No hi ha ni abraçada, ni estreta, ni xacrós, l'original. I quan escriu nel debito amor lo qual dovea Penélope farlieta, o sigui, l'amor que jo devia a Penélope i que l'havia de fer contenta, la versió diu ni el jurament d'amor fet a l'esposa mansueta. O sigui, desapareix l'emblemàtica pietat del pius Aeneas, del piadós Aeneas respecte al seu pare, desapareix l'esperança de Penélope convertida en una pobra esposa mansueta i sense nom, perquè a més no diu ni el nom, diu l'esposa, no diu ni el nom de Penélope. I desapareix també més endavant el vaixell d'Ulisses, quan ell diu sol con un lenyo i sol amb un vaixell i de la petita companyia. De la petita companyia s'agarra, decideix pel seu compte, que a la qual estranya mai fou la feina, no sabem per què. Deu ser que calia una estranya per rimar amb Espanya, evidentment. Crespo en aquest passatge és una mica més fidel, però també diu, si per exemple quan parla de la pietat d'un viejo padre, que no és la pietat d'un viejo padre, sinó la meva pietat pel vell pare, traslada la pietat del fill que l'està sentint al pare, que no és el cas. I converteix Penélope en discreta, també. Un adjectiu incongruent i una eliminació en el segon. I ara arribem al terrible final, que quan van rodant ja ha passat un temps, evidentment, i és quan els companys ja són vellets i passen els llocs on havia ficat els senyals aquelles d'Hèrcules per no passar endavant, havien deixat Sevilla un costat, Ceuta un altre, i les fa allò que diu que en italià els nanos de les instituts ho saben de memòria. Oh, frati, dissi que per 100.000 hi ha perilli si ets junti a l'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che del rimanente non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente. I aquells versos que italians ho saben, vamos, tot cristos, municipals, venedores, tot. Considerate la vostra semenza, i diu, fatti non foste viver come bruti, ma perseguir virtut e conoscenza. Bé, llavors, l'heroi accepta, exhorta els companys a continuar, han canviat la posició de les estrelles, arriben a l'altre extrem, a una mena de muntanya, que se suposa que serà la que apareix després, la muntanya del purgatori, que en la cosmologia de Dante està a l'extrem inferior de la Terra, enmig d'un gran oceà, estem a l'hemisferi sur, les estrelles han canviat de lloc, etc. I llavors, quan ja pensen que han arribat a aquella terra, brum, una tempesta que tomba el vaixell i cau dins l'aigua. I l'Àngel Crespo diu, quan estàvamos ja viejos i tardos, traduir tardi l'italià per tardos, ja són ganes, però en fi, a l'estrecho llegamos donde había Hércules elevado los resguardos. I diu, bueno, el senyor pensava que sabia molt d'italià, però clar, quan diu d'Obercule senyori, soy riguardi, els riguardi no són els resguardos, són els senyals perquè la gent no passe. Els resguardos de què? És com si fos un port. Mira, ells entraven allà dins del portet aquell de l'abadia d'Algeciras. Claro, i és el patriarca, el santo patriarca de los traductores literarios españoles que da nombre a gloriosos premios de traducción. I diu, Obercule senyori, los resguardos. Bueno, pues molt bé. Que el navegant tenia en la franquia, etc etc. I diu, segons ell, Ulisses diu als companys, cuando de los sentidos ya se acaba la vigilia y es poco el remanente, tradueix tan literalment de l'italià que no s'entén, considerad seguir vuestra ascendencia, para vida animal no habéis nacido. Mire, la idea és bona, però és que la frase de Dante, fatti non foste a viver come bruti, tu tradueixes d'aquesta manera, para vida animal no habéis nacido, és les destrossat, li has llevat tota la potència. Més avall, quan diu Dante... Sí, dei remi facemmo alli al fole volo. Diu, del remo hicimos ala al loco vuelo. No és ala al loco, que no significa res, sinó alas en tot cas seria para un loco vuelo. Després inventa un noble rumbo i després cap al final hi ha una frase que és
un dels exemples més sensacionals de traducció que he vist en la punyetera vida. Quan diu, els apareix allà, una turbonada, apareix una sola bomba, una onada d'aquelles, i diu, que diu, que de la nova terra un turbo nacque, i diu, e percosse del legno il primo canto. Bé, percosse vol dir colpejar. No? El legno, com sabeu, qualsevol persona sap, inclús en català, lleny, en el llenguatge medieval, era el vaixell. El vaixell. I el primo canto és la part de davant. És a dir, el que vol dir és que l'onada aquella li pega el vaixell per la part de davant. Traducció del santo patrón de los traductores. Que del leño sacude el primer canto. No m'he inventat jo, eh? En la meva fantasia més alterada i més... Diu, que del leño sacude el primer canto. I et quedes i dius, vale, tio. Genial. I al final acaba, quan Dante diu, in fin que el mar fu sobre noi riquiuso... damunt nostre es va tancar la mar, ho traduïs, i no es cubre por fin la mar airada, que no vol dir res. Però això que del leño s'acull del primer canto és allò que es diu heavy, heavy, heavy. Eh? I a més, tot el to, aquell to, diríem, de barroquisme castellà, és que no sembla res al to del llenguatge del Dante. Ara bé, passem al nostre estimat senyor Josep Maria, que comença dient quan Dante diu io i compagni eravam vecchi e tardi, el nostre estimat sant diu ja eren vells i sang de cap al tard. Lo del sang de cap al tard és que no, és sang, pues, diu, quan arribarem a la gorja espriva, ja ho fa ben difícil, diu, a banda dreta el nostre esguard tranquil se l'inventa deixar Sevilla total. Diu, oh, germans, vas cridar que per 100.000 perills de l'Occident heu vist la punta. Horrorosa. Si passar a l'altra banda ens ve d'un fil i si el sentís la senectut s'ajunta, per un any no em negareu l'experiment. Heu entès alguna cosa? No està. I a més, és que no parla, de tant no diu, ni ve d'una punta, ni passar a l'altra banda, ni ve d'un fil, ni la senectat, ni tot això. Nada, en absolut. A més d'això, la frase aquella famosa... Facti non foste a viver come bruti, no vau ser fets per viure com les bèsties, diu, no sou pas bèsties i heu d'omplir la vida, ha rebentat un dels versos emblemàtics de la Divina Comèdia. Eh? És com si hagués traduït en el mezzo del camí de nostra vida, diu, el dia que vaig anar al mercat, que era de matí, diu, mire, és que... la cosa, no? Després, una frase que és un vers que és preciós, dei remi facem moali al fol de volo, van fer ales dels rems, van fer ales dels rems, els rems es converteixen en ales, van fer ales dels rems per un vol boig, ho converteix en, fèiem ales dels rems, braços i esquenes, diu, braços i esquenes, però a Dante no apareix en cap lloc, braços i esquenes, a més que no té cap sentit. Però és que això resulta que li feia falta per una raó, perquè després quan Dante diu, no sé si sabeu molt o poc d'italià, alguns dels altres, però aquest vers l'entendreu molt bé, tutte le stelle già de l'altro polo, és ben bonic, no? El nostre estimat tradueix. De l'altre pol, les lluentors serenes. Clar, que és el que arriba amb esquenes. Però clar, converteix l'estel·le, la paraula tan bonica, tota l'estel·le, totes les lluentors serenes. Li converteix una estel·la en una lluentor serena que el pobre lector diu, quina lluentor serena deu ser aquesta? Estava fent de dia, o havia una il·luminació, o passa aquí, les lluentors serenes, resulta que són les estrelles, etcètera, etcètera. I aquesta és la qüestió que s'ha de, aquestes qüestions que s'han de considerar. Està, ahí està ple de braços i esquenes, lluentors serenes, per arrimar esquenes i serenes i tot això. Conclusió, fixeu-vos. L'autor original podia fer el que li dona la gana, perquè l'eslamo és el creador, i si està escrivint això en tercines encadenades, adapta el text a les tercines encadenades perquè ho fa. Però el traductor, si vol fer el mateix, si vol mantindre... les tercines encadenades, la terza rima, si ho vol mantindre, està pràcticament obligat a fer desastres continus. I sobretot si no té en compte quin és el to del llenguatge. Quin tipus de metàfores hi ha, quin tipus d'imatges. Dante en la punyetera vida hauria dit l'equivalent de lluentors serenes, que no sé ni com podia haver pensat en italià, per dir estel·le, per l'amor de Déu. És a dir, el traductor no pot fer allò que ha fet l'autor, és a dir, inventar-se imatges, metàfores, adjectius, etc. No pot fer-ho, però ho fan.
Clar, i t'acabes veient que l'any percut, el primer canto, escolta, li quedava sensacional, però primer és una bestiesa i segona no vol dir res. El traductor està obligat per un text anterior a ell, al qual ha de ser fidel per damunt de tot. És a dir, el traductor ha de sotmetre's i ha de ser humil. I si vol fer rima, doncs ha de sotmetre la rima a la fidelitat al vers original, i si no, que deixa estar la rima, perquè és molt més important suprimir la rima que dir lluentors serenes i esquenes. Evidentment. Altrament estaríem parlant d'una reinterpretació, d'una reinvenció, d'una recreació, etc., que serà, li quedarà molt bonic, però no és una traducció. No és una traducció. I què passarà? Llavors el lector actual innocent, no sabrà, en aquest cas concret, cada pocs versos, no sabrà i no podrà saber-ho, si no té el text italià original i sap una mica d'italià, sobretot d'italià medieval, no sabrà si està llegint versos de Dante o versos de Ángel Crespo o versos de Sagarra, no ho sabrà. Perquè unes vegades, pensant que està llegint Dante, doncs està llegint una altra cosa. Diu, mira quines coses diu Dante. Si passar a l'altra banda en ve d'un fil, quines coses diu Dante? Dante no havia dit això, ni de conya. I si el sentit de la genectut s'ajunta, en absolut. No havia dit això. I ni en la vida diria que estaven fent ales dels rems, els braços i esquenes. Imagineu, els braços i esquenes també convertint-se en ales, això. Ni hauria dit mai en la vida lluentors serenes per dir -te. Què estem llegint, doncs? Dante o Sagarra? O en l'altre cas, què estem llegint? Dante o un altre senyor? I això és la qüestió fonamental. El lector actual ha de tindre la seguretat, que està llegint la versió, la traducció, la translació, la transposició del text original. I si no, simplement la traducció és una mentida i és una estafa. En fi, hem passat el temps reglamentari, però en fi, al final de tot el recorregut, el traductor ha de respondre d'una cosa. Jo, per exemple, en aquesta versió puc respondre d'això. Puc respondre que la meva versió, en aquest cas, és en versos catalans moderns, no tan vells com els italians antics, però és el que escriu i vol dir i volia escriure Dante. Jo no sé si aquesta és l'única forma de fer llegir la de Dante o d'Homer, per llegir els lectors actuals, però aquest ha estat el meu objectiu per damunt de qualsevol altra consideració. Tant en el cas d'Homer com en el cas de la comèdia, fer-ho llegir com un poema, està en vers, encara que no rimat, tal com va ser escrit, però també facilitant una lectura intel·ligible que no s'allunya dels usos contemporanis de la literatura narrativa, perquè en definitiva no se pot perdre mai de vista que això o l'Odissea són poemes, però són poemes narratius. O dit d'una altra manera, és una narració en vers. I qui oblida que és una narració, és a dir, que és una novel·la, pensant que és un text així complicat, difícil, remot, i quasi esotèric, està fent una bestiesa. S'ha de llegir com allò, com va ser pensat, com una narració en vers. I per tant s'ha de presentar el català actual com en un llenguatge natural per als lectors del nostre temps, que faci possible, sobretot, el goig de la lectura. Jo, si us he de dir, quan de tant en tant en algun lloc, en conferència, quan siga una presentació, una explicació, entro alguna persona que em diu he llegit, i me diu, he llegit la seva Divina Comèdia o la seva Odissea, i jo, que t'ho parlo, no he llegit. I diu, i què m'ho he passat? Dic, ja està. Llavors ja recordeu el màgic Andreu que apareixia abans en TV3, que quan feia un truc d'aquells molt espectaculars, al final agafava un floripondi així, xap, i se'l posava aquí. Llavors és quan jo dic, mira, senyora, ja, avui ja sóc feliç, ja em posa jo el floripondi del màgic Andreu i aquell dia em puc anar a dormir amb tota felicitat, sabent que m'he guanyat una miqueta més de cel. Bé, jo volia agrair i aquesta lliçó magistral necessàriament comprimida per culpa meua que ens ha fet el mestre Mira. I si bé aquest matí Joan Celler parlava de l'amor a l'art i de la faena ben feta, no sé, potser podria incloure la taula o la sessió que acabem de fer, recordar justament a propòsit de Dante les últimes paraules de la Divina Comèdia, l'amor que move il sole e le altre stelle. En paraules de Joan Francesc Mira, l'amor que mou el cel i les estrelles. No sé si nosaltres, els traductors i les traductores, som capaços
som o serem capaços de moure tanta cosa d'allà dalt, ni si el que sentim és amor, passió, preocupació per la traducció, però si som capaços de moure alguna cosa d'ací, de la terra, de la nostra terra, jo crec que ja ens podem donar per satisfets. Així és que moltes gràcies a tots. Estem una mica fora d'horari, però dues paraules només, que les farà la Bel Olid, que és la nostra vocal de temes de traducció a l'associació, anunciant-vos un parell de coses. Bé, gràcies a tots per venir i gràcies també als representants de les universitats que han estat treballant per poder fer això possible avui i evidentment als participants. I només us volíem comentar que en Joan Sallent ha comentat tota la polèmica que es va obrir a Núvol amb diferents articles creuats, etc., sobre traducció i la qualitat bé, i diverses coses. I des de l'associació hem pensat que era prou interessant que el que són articles a internet, que de vegades és molt fàcil discutir-se en termes de vegades desproporcionats amb un altre que no tens al davant, doncs potser fer-ho cara a cara. I llavors hem organitzat una tertúlia pel dia 13, que hi sou convidats. Espero que no vingueu tots, perquè la sala que tenim reservada és més petita, no és aquesta, però hi sou convidats i dilluns veureu publicada a la nostra web doncs, la informació sobre aquesta tertúlia i és simplement una trobada de traductors, no serà en forma de conferència, sinó és una trobada de traductors que parlarem sobre l'estat de la qüestió de la qualitat de les traduccions, en aquest cas cara a cara, i espero que més amablement que alguns dels articles que hi va haver. I d'altra banda, el Bernat Puigtovella de Núvol volia aprofitar per el dia 13 per anunciar el guanyador del concurs de traducció que ha proposat la revista i que aquí tenim tant alguns dels nominats com alguns dels membres del jurat, i ens ha demanat que avui diguéssim qui són els tres finalistes que a partir de la primera selecció opten a aquest premi. Ha escrit un text molt llarg que no llegiré perquè anem molt tard i només sí que podeu consultar a Núvol l'article que en parla, que ja està penjat, però només diré que els que han guanyat, els que han passat finalistes, diguem-ne, la traducció més votada ha estat Una qüestió personal, de Kenza Burosé, que ha fet Albert Nolla, i que el tenim per aquí, felicitats. Però que encara no és el premi, que de moment és finalista, recordem-ho. I els altres dos finalistes, que si no vaig errada em sembla que no hi són, o com a mínim no els he vist, són Ferran Ràfols per la seva traducció de Josipovici de Mupac i Arnau Pons per la traducció de Paul Celan de Llindar en Llindar. Així que aviat anunciarem, el dia 13 sabrem qui és el guanyador i us esperem alguns, espero que no tots, però alguns, a la tertúlia sobre la qualitat de la traducció que farem el dia 13. I si no, doncs fins l'any que ve. Moltes gràcies. Home, clar.